Darkness falls across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl. Festeres i festers, benvinguts a esta plaça, que és la vostra plaça, i a més, en esta que és una nit molt especial, perquè és la nit d'ànimes, també és la vespra de Tots Sants, però també és l'últim programa d'esta temporada. Avui tanquem temporada de Fas Festa, però tranquils, perquè així no tenim tristor, ni molt menys. Anem a passar-ho de por, i anem a passar-ho de por en els nostres dos convidats posseïts per l'esperit que més ens agrada, l'esperit de la festa. Ho compartirem amb Pepa Casas i Òscar Ramos, dos padrins de luxe que estan a punt de xafar esta plaça en la que passaran coses que sé que vos encanten, com per exemple la de fartar. Mireu esta coca, vos agrada la coca? Este dolcet vos pot fer guanyar ni més que un cada setmana per a dos a Dènia. El cada setmana no pot faltar, cada setmana per a dos podeu enviar des d'ara mateix els vostres missatges amb cada setmana per a dos, no en població, i m'heu de dir d'on és el dolcet que tenim així darrere en la pantalla. Tranquils si no sabeu, perquè la resposta la coneixereu durant el programa. Però des d'ara mateix podeu participar i guanyar un cada setmana per a dos a Dènia. Així que vinga, passeu la nit, perquè de veres que ho passarem de por, una nit de Halloween de Tots Sants, amb convidats especials com este, que està a punt d'arribar a esta plaça. Ell ja podríem dir que és com de la família. Ja sabeu, és Robert de l'Alqueria Blanca. Donem la benvinguda a Òscar Ramos. Me duele la cara de ser tan guapo, me duele la cara de ser tan guapo. Òscar Ramos, com estàs? Tu saps que m'ho dit moltes vegades això de que me fa mal la cara de ser tan guapo, No cregues. Perquè així te les dus de carrer a les xicones, sobretot de l'Alqueria Blanca. És el Miguel Ángel Silvestre, jo no tant. Tinc a molta gent que m'ha demanat, per favor, que suborne per a traure que passarà en l'Alqueria Blanca i estos amorios que en tens uns quants per ahí. Sí, que Robert està molt ocupat. M'ho contes tot ara? Ara mateix. Sí? Tu saps la nit que t'espera? No. Tens por a les ànimes? No, no especialment. T'agrada passar-te-ho bé? Sí, Estàs en el programa ideal. Ah. En Fas Festa. Atenció, Per això he perquè vingut. això és tot el que ve en esta nit de por de Fas Festa. Es fa saber que avui, en Fas Festa, celebrem amb els moros i cristians de Moixent el seu 15è aniversari. Huelga y festa. Visitem l'octava fira de la Matança de Zarra. Pues ha quedat molt bonica la decoració. Disfrutem de la gran i multitudinària nit de les disfresses d'Onda. Visca la Fira d'Onda! Assistim al traspàs de càrrecs dels moros i cristians de Sant Blai d'Alacant. I viatgem a 1233 per a participar en la recreació medieval de Culla. No m'ha avisat. Òscar Ramos, com estàs? Molt bé. Tens cara de fester, tu. Eres molt fester. M'agrada viure. T'agrada viure la vida bé. Sí. I la festa, la nostra festa, de la nostra terra, Home, també. a la comunitat tenim unes festes impressionants. Que tu eres més de viure-la per la nit. Que tu eres més de viure-la per la nit. No, i pel dia també. Pel dia també? Sí. I les falles, per exemple. Vaig tu parlar que de xicotet tu vivies les falles. Com les vivies, Òscar? A mi m'agradaven molt. Molt. Sí, ara sóc un poc més tranquil. De vegades, de tant en tant me'n vaig fora, perquè ja estic un poc major, però quan era xicotiu me les menjava totes. Tu et recordes de quan eres xicotet i eres falleret? Tu te'n recordes d'això? Sí. Tranquil, que jo refresque la memòria, perquè m'encanta escarbar l'àlbum familiar vostre. Mira, este eres tu. Ah, mira. Sí. Però mira que xicotet. I que era bonico, Que dolcet, Sí, has crescut bé, però eres molt dolcet de xicotet. Sí, però i les taronges?
Les taronges Tu no les poden veus? faltar. Està buit. Ara, això et va durar poc, no? Perquè tu el món de les falles el vas deixar i vas dir jo l'ha vist però per la nit. No? Vull dir, ja no de... Sí, és que sempre me n'anava... Jo sóc de Patrais, però el meu cosí vivia al Cedro i sempre ens ajuntaven per ahí... Aneu a una festa a la Cedro. Sí, per això anàvem. Ahí te ho has passat molt bé, també. Sí. Molt bé. Eres molt artista, tenim més fotos. Sí? Atenció, perquè m'he escarbat en el teu àlbum familiar i tinc fotos com aquestes. A veure com et veus. Mira. Ah, mira. És que tu ja eres artista de xicotet. T'agrada això de disfressar-te, de pintar-te la cara. Sí, però mira la cara. Ells estan somrient i jo ahí tot en situació com si estigueren gravant o algo. Tu ja sabies des de ben menut que volies fer això? Que volia la ser vida? actor... Jo crec que a partir dels 12, 13 ja va començar la cosa. Ja tenies clar, eh? Sí. No t'ha anat malament, en la vida. No. Malament, és un tio sense por. Això és de veres. Tens poc aport, tu, eh? El por no és bo per a res. Anaves per arquitecte. Sí. Anaves per arquitecte. D'arquitecte a un escenari n'hi ha un abisme. Això com va ser? Sí, perquè un intenta anar pel camí, no?, que està com establert, que tot el món espera... O sigui, lo típic que te diuen els teus pares. Tu estudia la carrera d'arquitectura, assegura't un futur i després ja, si vols, te puges a l'escenari. Va ser un poc això? Ells no m'ho digueren, la vaig triar jo, perquè sempre m'ha agradat molt l'arquitectura i la física. De fet, vaig tindre nota per a les dues i no sabia quina triar. I al final vaig dir, vinga, va, arquitectura, però perquè física era Burxassot i arquitectura al Politècnic estava més a prop de ma casa. Va ser per això. Sí, Eres un tio còmode, eh? Eres un tio còmode i artista. Jo és que no tinc així pilotes ara en aquests moments, però si tinc unes pilotes, a mi m'has dit que tu fas uns malabars. No, però jo feia malabars en foc. En foc? Sí, més difícil todavía. Mira, ahí te tenim. Ah, mira, sí, això sóc jo. Que fort, no? Sí, els malabars d'estes de boles i tal, soc molt malo en això. No. En foc, a mi m'agrada en foc. Se te'n dona millor viatjar. Sí. A tu, Òscar. Se te'n dona millor viatjar, que t'agrada, que ves de Mèxic, m'estaves dient, que acabes d'aterrar de Mèxic. Sí, fa un parell de setmanes que ha arribat. Que fort, eh? Sí. A mi m'agrada també molt viatjar. Quin tens pendent tu? Quin viatge? Vols anar-te'n Buf, lluny? Perquè jo t'he vist en Instagram que te'n vas molt lluny. T'agrada com a mi. Tinc pendent Madagascar, Costa Rica, Àfrica... Molt bé. Austràlia... Jo em vaig a Filipines ara, eh? No Has estat? No, però conec prou bé sud-est asiàtic, però a Filipines encara no he estat. A desconnectar, que ahir se busseja estupendament. M'han dit que t'agrada bussejar a tu també. Sí. Pues Deni es busseja de luxe. Sí. És un dels millors llocs a la nostra terra per a bussejar, eh? Però no n'hi ha taurons. No n'hi ha taurons, xico, no passa res. A mi m'agraden els taurons. Sí. Molt bé, doncs no tenim taurons. Jo vaig buscant-los. Però tenim una bona coca com esta, no tenim taurons, però tenim esta coca dolceta, que vull que la tastes. Sí, per favor. Que està boníssima. A veure. Que no vos he dit una pista al principi, però que és típica, precisament, d'un dia com el de demà, del dia de Tots Sants, aquesta bona. Està rica, eh? Molt bona. Està dolceta, porta nous, porta sucre. Ametlles. Ametlles també. Bones, eh? Bones. Saps d'on són? No ho digues. No ho digues perquè ho han d'esbrinar els nostres espectadors enviant cada setmana per a dos. Atenció, perquè potser no sabeu d'on és, però al llarg del programa sabreu la resposta. Però el que sí que podeu fer és enviar ara mateix cap de setmana per a dos el vostre nom, la vostra població, al 630 90 66 77. Podeu participar al final de la nit. Vos telefonaré i espero donar-vos una alegria si es digueu d'on són estos dolcets boníssims, que estan bons. De categoria. És que tenim uns postres així a la comunitat. Estupendament, eh? Mira, la nit va bé, de moment, eh? Però vaig a pujar-te l'aposta. A veure si m'empatxe. Robert, com feu jo en el trinquet, en l'Alqueria Blanca. Vaig a pujar l'aposta i és un encert segur, perquè la xica que arriba en aquests moments és una dona que revoluciona el poble que xafa. I cada setmana esta plaça també. La meva amiga Berta Trèmol. Escolta, la pata sí que la portes un poquet negra, no? Has vist? En estes botes, Has vist? Berta Està Baider. tot filat, Com mireu. m'agrada la teua arribada a este plató. En bona cosa d'embotit. Com es nota que eres filla de carnissera. Això reviscola un mort. Mira, que l'oloreta fa més bona. Sí, sí. Mira, avui millor que mai Passa, va passa, reviscolar passa. un mort. Que jo no Voleu sóc un pas. trosset? Que Los porta ibèrics. La teua Joaquina, ta mare, Sí. ta mare Joaquina, estarà... Sóc supermaleducat, perquè he agarrat jo primer. No, no. Jo, Jo, mira, és jo el fort. pernil, que jo sóc més de pernil.
N'hi ha de tot. anfitrió, eh? Això Sort és que una no vine. safa ben bona d'ibèrics que venen directament des de la vall de Cofrents i Aiora, d'un poble que concretament l'anomenen, a veure si vos sona, la joieta de la vall. Vos sona? Heu És que anat ara molt per allà? ara estic superdespistat menjant d'esta delícia boníssima, Està Berta. fartant. Bé, mira, esta safa, passa-la un poquet, que jo no A he veure, va. sopat. Voy a Esta cagar un safa poco directament ve A de ver. Zarra. Vale. Zarra és un municipi preciós on este cap Parla, de parla de setmana... Zarra, parla de Zarra. Parla de Zarra. On este cap de setmana han celebrat una fira. La fira de la matança del porc. D'ahir, estos embotits. I m'he ficat fins així. Zarra celebra l'octava edició de la Fira de la Matança. I qui millor que una filla de carnissers per assistir i per a disfrutar d'esta cita. I no em penso deixar ni un plat per tastar. Bona, bona. Berta, bienvenida a la Feria de la Matanza de Zarra. ¿Vamos? Quin món és este més xulo, a veure? Això què és? Sembla el conte dels tres porquets, no? Sí, es en los tres cerditos zarrinos. Y lo hemos hecho las manualidades zarrinas, toda esta decoración. Esta és la casa de palla. Tu li has contat el conte a la xiqueta? Sí, sí, sí. Sopiade y tu casa de Ai, bufem? Mos ha quedat molt bonica la decoració, tot el carrer ben engalanat, però... Anem cap allá, que está la fira. Una de les carnisseries del poble no podia faltar en esta fira. No, no podía faltar, cómo no. Nosotros criamos nuestros animales y pues eso, pues tenemos buen embutido. Està cridant, mira. Puc pegar-li un mosset? No, eso crudo no se come. Què no, però això és una llonganissa sequeta. No, hay que hacerla a la plancha. Està boníssima. ¿Pasará algo? No, no te puede pasar nada. No creo. Això és el soroll de la felicitat. De la bona brasa. Del bon embotit. Hasta los andares del cerdo se menja. Buenas. Buenas, señorita. El chef. Juan, què estàs fent per ahí? Que bo, mireu. Un poco choricet. Choricet, guarras, palomitos. Mira qué hermosura, mira. Choricet, caseret. Ho sent per els espectadors que a aquestes hores estan veient este reportatge i estan menjant un plat de sopa calenta. Aquí hacemos los platos más tradicionales del pueblo, que es el arroz de punticas, que lleva longaniza, costilla, lomo y guarra, el gazpacho manchego, las patatas fritas y la gachamiga. Això olora que alimenta, Està, que seria. I ara també gazpacho. Que bo, per favor. D'on veniu? Vosaltres vinguem de l'Alcúdia de Crespins. Veniu a fartar. Vinguem a apartar i també per veure també la festa esta, que està molt bé, m'ho agrada molt, Bon profit, per allà! Estos son torticas fritas, lo mismo las puedes hacer con azúcar, con miel o con chocolate. También les puedes poner bacon o cualquier cosa salada. ¿Enrollas la botifarreta? Sí. ¿Y para adentro? Claro. Amparo, ¿me enseña o no a hacer coquetes? Y me pongo pibón. Pues si esta noche pasa algo entre tú y yo. Quina és la meua? No sé ni quina és. Esta es. Quina és la meua? Sí, con miel o con lo que quieras. Qué bonica m'ha eixit. Tu boquita de fresa, mi mojito de menta. Buenas! Pero bueno, ¿qué haces aquí con la gente que hay fuera? Ai, perquè he vist la carnisseria que està oberta i dic, però bueno, tenen de tot així. Pues voy a 100, ¿eh? Me están esperando con el embutido para hacerlo allí. Quina és la vostra especialitat? Què teniu així, de bo? El embutido. El embutido está teniendo un éxito impresionante, ¿eh? Y mira, el embutido, pero este es curado. Que esto es un morcón que también hay otro que tiene como 100 años, el lomo, salchichón y el jamón. Sí tenim el resum del dia d'avui. Jo no pare de fartar. Ferran, te'l porte o no? Vos portes esta bandejeta cap allà? Què vos heu demanat per menjar, a veure? Pues un poco de gazpacho, paella, ensaladilla, de todo, un poco de todo. Jo es comença en botifarres i acabe en botifarres també. De què fas? Boníssimes, després li repetiran. Home, claro. Ese recuerdo és bo. Sí. Tota la vida s'ha menjat molt de porc, no? Sí, en Zarra. siempre. Cuando llegaba en diciembre, la matanza. Què fèieu, embotit per tot l'any? Sí, entonces sí, y luego lo hacíamos en frito, en la horza. I així n'aguantava? Todo el invierno y todo el verano. Així n'esteu, que vos veig molt bé, Així en Zarra esteu molt bé. Bien, estamos bien, sí. Muchas gracias, Zarra, i bon profit! Ai, bon
deixa Zarra. Per a Zarra i per a nosaltres. Mireu quin perro m'estic menjant. Que bo. Sort que no eres vegetariana, eh? No, es diu perro, És que això, està espectacular. Òscar, agarra. Meravellós, el poble i la festa. Es van portar molt bé, Ferran, i vull donar una besadeta a Mari, a la carnissera, que ens va oferir, mira, tot això. Gràcies, Mari, bonica, i a tot el poble. Gràcies per alimentar-nos, Mari, que jo avui no he sopat, m'has donat la vida esta nit. La que està ja sin molt a propet a pocs metres és la nostra segona padrina de la nit. Mireu-la, estan vestint-la. Pepa Cases, està ella maquillant-se els últims retocs i d'ací no res, mira, ens portarà la seva bona energia. Així, em fas festa, vinga, va, afanya't. Afanya, que queda poc de temps. Ahí està, Pepa Cases, així, em fas festa. D'ací uns minutes. Berta. Ai, que bé, però mira, mentre Pepa es maquilla i s'arregla tranquil·lament, nosaltres ens anem directament a Alacant. Què vos pareix? Anem a Alacant Això sempre és un bon plan. Clar, perquè l'altre dia, el dissabte, vaig estar allí perquè van fer el relleu dels càrrecs dels moros i cristians de Sant Blai, un barri preciós que viu aquestes festes amb moltíssima intensitat, i van conèixer quins són els nous capitans i els nous alferes. Mireu. Els càrrecs de moros i cristians 2023 de Sant Blai d'Alacant donen pas al futur, un traspàs de poders que comporta novetats, bon menjar i, com no, molta festa. Quina oloreta més bona fa per ahir? Jo crec que estan cuinant algo. Però esta paellota per a quantes persones, eh? Para 400 personas la vamos a hacer. ¿Quién es la encargada de tastar el caldero? Yo, ahora cuando hierva la probaremos. ¿Podré yo probarla o no? Sí, claro. Sí. Parem agua, que m'estan pegant unes flamaes. Boníssima! Després torne, que això comença ja, i la tastaré jo. Vinga, sort, Riquelme. Gracias. Vinga, fins ara. Tienes una energía que está bacana, tú le pones el sábado a mi semana. Alférez Cristiano, 2024, Ana Loreto, Cegarra, Macià. Ana, tu vas a passar a la història, que es diu Pronte, perquè eres la primera alferes dona. Sí, sí, la primera de aquí de San Blas, sí. Home, ya era hora, ya tocaba. En què ens vas a deleitar? Tens el tratge ja pensat? Una línia que siga més guerrera, més que de dama formal. Ella le pone su Guantanamera, sabe cuáles son mis... Alférez Moro, 2024, Mauricio Álvarez García. Sou festers des de no fa molt. Porque mi ciudad desde hace 5 años que se fundó y tenemos este año el primer cargo y voy a ser el primer alférez de mi ciudad. Capitán Cristiano 2024, Antonio Sánchez Ródenas. Antonio, vostè això heu fet, que porta 30 pico anys en la festa. 34 años llevamos y de los cuales unos 25 de presidentes. Esto es la guinda de mi trayectoria. Y ahora estoy mejor. Capitán Moro 2024, Vicente Sala Blasco. Esteu nerviosos, Vicent, o no? Un poco, la verdad es que estamos un poco nerviosos. Li han donat algun consellet? Com ha de ser un No. bon capità? Quina és l'actitud que ha de tindre? No, bueno, algo me han dicho, pero en fin, llevo 20 años aquí y algo sé. Coses! I els canvis amb la panxa plena es porten millor. La paella ja està feta. I jo tinc la carmanyola. Riquelme, això fa molt bona olor, eh? Sí, de eso se trata. L'arròs soltet, això té bona pinta, el caldo estava bo. ¿Lo quieres probar? Ja que Què crac que eres? Perquè això és molt complicat de fer i està boníssima. Gracias, muchas gracias. I jo crec que me mereix que me ompli més això. Claro, enseguida. No molt sencer perquè és molt gran la meitat. Vale, no hay problema, vale. Una dine jo ahí, Claro, moro. claro, sin Cristian, problema, claro. Mora i cristiana, el que més me convenga. A veure, com està l'arrosset? Bueno, molt bo. que te cau fin meu, que li cau i tot. Tío de Pinoso, la coca aquí del barri. Ui, esta taula sí que té bona pinta, que tenen capellanet i La tot. mojama d'Alacant. Oh, Aquí hay calidad. aquí no n'hi ha papes i olives. No. Ni és de porca, no és de porc. No es de porco. Ai, Balta, capità Moro i Sin. Que s'ha acabat. El que me va explorar el dia de l'entrada, que estaves emocionat. Mucho sentir el cariño del barrio, el sentir el cariño de una fila, de una gente que te ha llevado en bandeja de plata.
Eso vale un dineral. Pero Balta, que t'estàs tornant a emocionar, Que Balta. soy muy llorón, que soy muy llorón. Com estava la paella? Molt bona. Sí, mira, és que a mi m'han ficat un tàper, mira. Ah, pues estupendo. No se pensa vostè que jo passe fam, saps? Sí, pues nada. Estic buscant una taula que m'acollisca i jo crec que vosaltres teniu cara. Aquí, estupendo. Aquí. Gràcies per acollir-me, vaig a dinar amb vosaltres. Ale! I què és d'una festa de moros i cristians sense música? Portes del pan, molt bé. I és que jo en fas festa, m'he fet un màster en morocristianisme. Integrada en la festa total. I aquesta és la qüestió. Ahí está, visca, claro que sí. Moros y cristians, boníssims, en Alacant. Què tal la teua mascota? Estic encantat de la... Mira, dóna-li un beset. Ai, tu també tens una... Dóna- Ferran, no m'arrimes l'aranya Isa. beset. Mira, ahí també tens una Isa, també. Òscar, si tens fam, per cert, tenim el decorat tot ple de dolcets, eh? Este és un que programa molt dolcet. Mira, És un agarra. problema perquè jo sempre tinc fam. Sempre tens fam? Sempre. Estàs en el programa ideal, amic. Òscar, agarra, mira, això, no sé què. Tot és comestible, així, mira. Buah, boníssim, eh? Has fet massa pa. Dona'm un panet d'això, Clar que sí. de tots anys. Escolta, Que no serà que no Òscar, partes tu per ahí. panellet. Jo ho dic panet, això, però és un panellet, ben dit, el panellet. I està boníssim. Jo no sé si tu has estat alguna vegada amb moros i cristians. Traga, traga. Encara no, però tinc moltes ganes d'anar als moros i cristians d'Alcoi. No em digues per què. No em digues per què. No has anat als moros i cristians d'Alcoi? No. No? No, però no sé per què. No ha coincidit, no sé. I què fas en abril de l'any que ve, 2024? Anar al moros i cristians Clar, d'Alcoi. tu vine-te'n. Tu vine-te'n perquè al final jo vaig a ser a replegar a tots els convidats que voleu vindre i vaig a fer una cotxa, un autobussà, i se'n veniu tots als meus cristians d'Alcoi. És que a més tinc molts amics que són d'Alcoi, Pau Bercher, Joan Gadea, companys de l'Alqueria, però mai he anat. Terra d'artistes. Terra d'artistes. Terra d'artistes, Ferran. Sí que és verdad. No ho dic per mi, ho dic per exacte. Escolta, avui és dia de recordar, ho estem dient, avui és dia per a recordar. Que no dia per mi, dia pels actors, I per tu perdona. també, que és un artista, ai, no és l'aranya. Sí que és artista. Artista. No m'arrimes l'aranya a la cara mentre parlo, que estic concentrat. Avui és un dia per a recordar. I jo no sé si tu recordes, Òscar, algun d'aquests moments durant els rodatges de l'Alqueria Blanca que dius, m'he pixat de risa, no he pogut aguantar-me. Sí, sí que han passat, sí. Algun en especial que recordes? És que tinc un record, però no era de l'Alqueria, era d'una altra sèrie, però suposo que voleu saber. Que no era de la casa. No, Però quina és la persona que més te fa riure tu en l'Alqueria Blanca? És a dir, és que vaig abans. Maria Maroto. És que Maroto és molt bo. Molt bona. Sí, en Maroto treballem molt bé junts, però també és de veres que si tinc jo el dia així un poquet raro, me pisa en ella tot el rato. I n'hi ha algú que el mires a la cara i te fa riure? Ella Maria mateixa. Maroto. Això ja està, bueno, bé, ja està dit això. Anem a refrescar-te la memòria, perquè tenim ahí un recull de preses falses. Oh my God. Així que, mira-les. Robert Sánchez. Sí, ja ho sé, ja m'han parlat. Com era la frase? Una denúncia no, però pot ser puguem trobar algun altre camí. Algun altre camí, no? No serviria de res. Una denúncia no, però pot ser puguem trobar algun altre camí, no? Bueno, podem trobar algun orzuelo. ¿Una carta de qué? És que tenia un orzuelo. Passeu bé, treballeu molt dur perquè aquí no vos al ser superpronte. És que saps què passa? Que te sap mal riure perquè anem amb tanta prisa i ho hem de fer tot. Clar, que si s'ha de tallar perquè rius, com que te sap mal, no? Per l'equip i perquè tot es retalla, però de vegades no es pot evitar. Això al final ho he de fer en directe, com els programes. Ui, en directe no. És el que n'hi ha. I això és el que t'ha passat a tu, Ferran Cano, això és el que li ha passat a tu, que en tenim així de preses falses, però en concret tenim una que és boníssima. I això va ser en directe, així, en el Fast Festa. Mira, Ferran, mira. ¿No parle? Teresa? Teresa. Hola, Teresa, què tal? És que Teresa... Bona nit. Teresa no escoltava. Hola? Hola? Teresa. Sandra Cervera, clar. Hola, Teresa. Hola, Teresa. Hola. Som del Hola. programa Fast Festa. Hola. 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 I així podíem estar tota la nit, Teresa. Hola. Hola, Cervera, quin moment va tindre Sandra també, Que estàs... Hola. Hola. No puc parlar. No pots parlar, sí, és que Teresa Galiana. sí que podia parlar, però... Ai.
Gràcies per la informació, Teresa. Jo crec que s'escoltava la Jo- tele Hola. repetida. De veres que estava suant, vos jure que en eixa telèfon, gràcies que estava Sandra Cervera al meu costat, perquè estava suant, ui, que saps? Ui, globus! Fantàstic. Per així, estem en Halloween. Que fort, que va passar en... M'ha recordat, vos en recordeu de l'esquetx este de Martes i 13, el d'Encarna? Encarna, L'Encarna. va ser el mateix. A més que va ser un bucle, va ser infinit, jo no sé quan va durar. Hola, Ho hem Encarna? acurtat perquè la veritat és que va ser llarguíssim. Teresa, per ser Teresa, que si s'estàs veient una abraçada molt forta perquè es vas donar un moment d'alegria, com tants que hem viscut així. Per cert, estàs comentant moltes anècdotes, però la següent convidada, la nostra segona padrina d'esta nit tan especial, té un fum d'anècdotes, una motxilla carregadíssima de bona energia i d'un art inesgotable. Pepa Cases! Però bueno, Pepa! Però, escolta, esta Molt bé. Però, la Pepa, jefa. esta fantasia com ha sigut? És que ens hem Benvinguda. involucrat en el La La Land de sobte, heu vist? Però és que clar, com es nota tu que eres coreògrafa i ballarina. Així te sentaves, Això Magia. ja m'ha donat molt bona energia, molt bon rotllo, la teua entrada en este plató, Pepa. Escolta, vosaltres també, Benvinguda. jo he vist al principi que heu fet ahir també una coreografia, Ahí la veritat és que si s'hagués pegat una maneta en el tema de la coreografia t'ho haguérem agraït, Ja però parlarem. bueno, no ho hem fet malament tampoc, Tindràs queixa de la coreografia, Berta m'ha ajudat, Berta m'ha ajudat. Tindràs queixa de la coreografia, d'escola, de primària. Ho has fet fenomenal. No està mal. És que Bé, ho he passat el que no superbé. passa en este programa, La el que no veritat, passa en este Berta. programa, està llest que ho diga jo, però és que és divertidíssim. És divertidíssim. Passen moltíssimes coses. I què us pareix que fem un recull de tots aquests moments divertits que han passat durant esta temporada del Fast Festa? Us pareix? Vinga. Que està ben xilo, ho teniu ahí ben recollidet. I us dic que us aneu a pixar de risa, que n'hi ha momentassos. Ai, ai, ai. Com jo sóc el president, tinc que tirar més ciretes que tots perquè sóc el més xulo. T'abuela te diu que eres guapo. Pues tienes raó, segurament. ¡Que passatgers al tren! Vinga, No, que eres muy joven. Sí, però això no vol dir que jo... que me fica roig. La banda estiliza. Yo me pongo un traje para una verbena y me pongo la banda y voy doble de guapa. Torró pel pare, que té els dents fotues i li han comprat blanet. Em facis com tota la nit carregant esto de 155 quilos. No sé què estan exagerant. 20 euros que el dones. Ai, vale, vale. Vale. Aligereu, cuidao, senyora, que comença la merenguina de Llíria. Madre mía, que repita. C'est la première fois que je viens et c'est vraiment cool. Que por de fer-se mal al cul. Yo creo que ya deixa de ploure, señora. Ah, entonces me Ya se puede llevar la bossa que si patín per vostè. Com has vist? Bueno, regulant. Però, pare Juan, que l'estimen molt els joves del poble, eh? A todos les he bautizado yo, ¿eh? Ten los pies bien fijos en la balsa. No te muevas mucho. Y atiende al que llevas al lado. Si no te caerás. ¿Esta truita es deconstruida? Veníamos en el coche en un carromato, entonces el movimiento... Arriba. La dreta. Rafael, hola. ¿Qué pasa, coquete? Hola. Ja t'has passat? Ai, què m'he passat? I ara què? Va saludant a tots i no pares compte. Para. Hazme lo bien cumplidete, que la vida de reportera es tan dura. Pa dura la tua cara. Pero si no ingresa, Mari. ¿Cómo no me engordas? Si me he comido 5 horas. Això és el que jo m'esperava.
tens? Sí, que sí cap tota la família. Tu te l'han portat 2 botelles? Yo 2 botellas y una caja. Pero me l'han dado vacía. No, ja ho tens bé, no? Hombre, no, porque yo la quería para el bautizo de mi nieta. Vaig a veure si en alguna altra taula tinc més sort, perquè així, mira, m'han deixat baix taula. Un poc complicat per l'entrevista si m'està fent palanca, Fíjate el posible. Jo tenia una casa ahir, però ha caigut. No, no, que la vaig vendre. Ai, que bonic! Va que no se passe bé, I tu també, no te queixaràs. 10 quilòmetres, però he de dir que els operats de càmera i els reporters, i vosaltres com no, però sou l'ànima de Fast Festa. Pues sí, perquè ens ho passem molt bé. Això s'ha de dir. Jo avui vull saludar, així, enviar un bes a Marçal i a Fretxina, que són les nostres càmeres, que són uns bonicos i que ens aguanten i que fan molt Ole, temps. ole, un aplaudiment, perquè... Ui, és que estan ahí tots darrere. Claro. Fem molts quilòmetres i els que ens queden, És que avui acabem el curs, avui la part... I clar, esteu ahí tots i és molt emocionant, Berta. I ens coneguem molt ja, que això no sé si és bo o és roi. La confiança, tu saps el que diuen de la confiança? El que jo no sé si vosaltres dos, Pepa, Òscar, vos coneixeu abans o no? En persona no. En persona no. Ens coneixem de la faràndula, perquè així ens coneixem totes i tots. Sí. De les xarxes i això, sí. també. Mos seguim per Insta des de fa temps i Molt tal, bé. però no... En persona no. Us heu desvirtualitzat en estos moments. Sí, es diu així. Que bé. Pues avui vos aneu a conèixer molt bé perquè aneu a ser rivals. Oh my God. Ja, comencem així, ens ha encantat. D'amics a enemics en un pas. Sí, Tinc un joc per a vosaltres. Vos apetís jugar al Fight Festa? M'encanta. Sí. Sí? Sona bé? Alceu el cul, vinga, alceu el cul, perquè vos vaig a contar en què consisteix És una este fantasia, joc. Així tenim el nostre camp de joc, Ferran, ficat per ací. Sí, mira, posa Pepa. Fixeu-vos, bé? Perquè així teniu 3 robots d'estos de neteja que van a soles, val? Cadascú pertany a un de vosaltres, val? Pepa, que este és el teu, Òscar, este és el teu, i Ferran, tu tindràs este. Com podreu veure, li han ficat unes punxes al voltant i un globus dalt. I què heu de fer? No res, ficar-lo en marxa, això va soles. Heu d'animar... Però què guanya? Què guanya? Això és important. Heu d'animar a la vostra màquina perquè l'última que aguante amb el globus col·locat, guanya. Guanya. Vinga, la meua. Atenció, hem d'animar a les nostres màquines. Vinga, va, màquines. Robots assassins. Fiqueu el ditet al lloc, però no toqueu encara res, perquè jo us vaig a donar el compte enrere. Anem a ficar el ditet al joc. Espaiet, per favor, que això punxa, Podem batejar-les? Puc posar-li nom? Vinga, va, atenció, A la de 1, a la de 2... Que tensió. I a la de 3 arranca el Fight Fest. Ja. Ai, això és com la rebel·lió de les màquines. No, vinga, va, Ferran, vinga, va. Drama! Escena per... Vale, quedem nosaltres. A traïció, a traïció. Només pot Ojo! Ojo! Ai, mira, que se m'ha caigut. ¡Asesina! Es implacable. Es implacable. Enhorabona! Per poc de temps, Per poc de temps. Molt bé. Me pose nervioso en estas cosas. Molt bé, Enhorabona al guanyador. Enhorabona. Però podem jugar-ne una altra o no? Ai, m'encanta. Què fa per resistir? Podem jugar una altra? Estàs pegant voltes i resistisses. Home, jo me la porto... Me la porto a casa. A veure, producció, podem posar-li 3 globus més, per favor? Va, pues anem a ficar-lo. M'està pareixent superdivertit, En això. esta tens guanyar. Sí, però jo Com es m'agradaria para? que tinguera un poquet És que més no de tinc risc d'estes en ma i casa. entrarem. Una maquineta d'estes. Ara, Ferran, has escoltat això? A mi això m'agrada, Ara, atenció, que això Sí, perquè podem fer una coreo és evitant. superperillós. No? Vinga, jo m'assume, Sí? Vinga. Què esteu tramant? Estem tramant, perquè som enemics però amics. Ah, sí. Ja, des d'avui. Volem un poquet més d'adrenalina. Val? Va. I què... Volem clavar-nos dins. Sí, Ferran, tu també, Però espai... Dins? Però sabeu que això són cútex. Sí, sí. Però hem de ballar, hem d'estar en dansa. Cobrirà el seguro o no? A veure, Berta, que m'està dient la direcció que dins... Podem ficar-nos dins, no? Avui és Halloween, Però però si votem que... No, que estem en forma, directora, no? No podem. No, la directora diu que no ens podem posar ni de lluny. Massa arriscat. La seguretat Jo volia un per poquet davant, d'adrenalina. clar. Val, ja tenim els globus col·locats, val? No passa res. Fiqueu el Vinga, va. ditet al lloc, perquè Vinga, anem a va. fer esta segon ronda. Però i serà la meva? No passa res, ara es Esta és la canviem. bona, esta és la bona. Atenció. Ara veurem. Recordeu-se cadascú de la vostra. Mira com està. Mira. No. Que tinc molt mal pedre, jo, A la Vinga, de va. 1, a la de 2 i a la de 3, la gran final del Fight Festa. Ahí estem.
Vinga. És que, Clara, són Vinga, talla de arrenca. veritat. Vale. A Molt per bé, Pepa. molt bé, Vinga, va, molt bé. Ferran. No, Vinga, va, ara Ferran. ves, corre. Vinga, ves a per Òscar. Ves a No, per ella Òscar. està Per on vas, Per ella, Ferran? per ella, per ella. Per on vas? Vinga, A mi per no. Ferran, A mi no. Mira, A mi no, ja va ves per cap allà. ja va per tu, ja va per tu. Ja va per tu. domesticada. No. Jo estic bé si m'està apuntant bé, això. No, amiga. Ah, no, calla. Calla. L'has esquivat, eh? Vinga, va. Ai, ja estàs mort. Corre. No, no. Ai, Que tensió. corre, avança, ara. Vinga, va, Ferran. Però què passa així? Que no te ganes, Ivan. Ara. Ataca. Ara sí. Està fugint. Ara sí. Vinga, va. Se donen besets... Mira, però Ferran, però què passa ahí? Ah, mira, ai, Ja no Però t'ha... ves així, Ferran. Però què S'han passa? abraçat. Ai, que ves a per... Ah, però és per com està posat el globus. A per Ferran. Vinga, va. Ara sí. És per com estan... Ara sí. Ai, està buscant-se. Oh! Ai, que m'has tocat, Pepa! Ha guanyat Pepa. Pepa Casas, molt bé, un compte. Ha guanyat la mateixa davant. La mateixa màquina. Aquesta és la millor. Perquè la guanyadora d'esta segona ronda. Sí, aquesta és la millor. Isa, això és la bona, ese robot. És que de l'emoció se m'ha caigut el pinga, el micròfon, clar, això no Imagina pot si ser. Mira, a mi quasi, també. Tenim tot l'aire. Berta, cariño, vine así, perquè és que eres l'alegria, però mai millor dir de veres, eh? Eres l'alegria de terratrèmol, la gent et vol i jo més encara. I jo tu, carinyo, Així que deixa que t'abraç. Alegria, me'n vaig. Vinga. Pel carreró de la mort. Pel carreró, avui, Berta Valle, gràcies. Bonica. Berta. Anem al sofà i la rebel·lió de les màquines està en marxa perquè elles continuen. Elles Està s'han fet celebrant, amigues la i meva estan està ahí. celebrant. Molt bé. Mira, han quedat empatats, eh? Sí. Has vist? Hauríem de fer un tercer. Vinga. Conta'm no n'hi un ha poc temps. perquè mira, però com puc tindre el retorn així, per favor? Que algú m'ajude. Estic quasi pareix que estic fent una videotelefonada, traducció no? d'estes. Sí, també. Eres molt artista, Pepa, eres molt artista. artistes Ja vosaltres, t'hem vist que al bonic, principi, que convoi. des de ben xicoteta, des dels teus inicis en la vida en Vila-real i a Eslida. Sí. Tu has passat els teus records d'infància en Eslida. Conta'm un Sí. poc, Pepa. Doncs els meus pares tenen caseta d'estiu, d'estiuejadors, de forasters, que diem, i la tenen allí des que jo tinc 2 anyets. I, per tant, clar, tots els meus millors records d'infància els he passat allà, clar. I ja de gran vaig decidir tornar a on estàs a gust. On estàs a gust, Sí. en la teua zona de confort, Sí. no? I on has viscut amb les teues festes, Pepa. També. Les teues processons, que m'han dit que eres una dona de processó de les que porta el No, Siri. no. Primer mirem aquestes fotos Ai, de quan mira. eres una xiqueta. Mira, ahir tu ja sabies el que volies ser en la vida, Pepa. Sí. Ai, Sí. Ja ho tenies prou De clar, veres, no? Ja estava jo sí, de superballarina. És veritat. Ai, mira. Esa és la foto de la processó, mira, no se veu el Siri, però... perquè mira, de la comunió. Ai, la comunió. Aquestes coses. Com te vas passar en la teva comunió? No me'n recorde. No te'n recordo, jo m'has passat És que vaig superbé. matinar tant, a mi no m'agrada gens matinar. Jo soc molt festera perquè soc nocturna. I, clar, en aquestes coses te fan matinar. Tu has viatjat molt en la vida, però tu sempre tornes a Eslida, no? Sí. Els teus orígens, no? Sí, i mira que he viatjat, que ma mare sempre em diu podies haver acabat en Argentina, en França, en Grècia, en Uruguai, i has acabat, mira, així, al costat de casa, no? Ai, estic superencantat de que estigueu esta nit. És una nit molt especial, és una nit molt emocionant. Vosaltres sou els convidats 29 i 30, ho sabíeu? No. D'este programa, que portem des de maig, el 29 i 30, sou els últims de moltíssima gent, de grandíssima gent, grans professionals, amigues, amics, que han xafat esta plaça de Fas Festa, que també és seua. Molt bona nit, benvingudes, benvinguts a Fas Festa. Tenim la plaça Major, la tenim preciosa, tenim la música, tenim les festes, tenim els reporters, però a mi em falta uns amics i amigues. Lluís Cascat, Àlex Blanquer, Carme Juan i Pere Aznar, Carolina Ferrer. Com estàs, Ferran? Que bé que balles. Choriza, Ney. I visca la mare que vos va parir. Zapa, Choriza. Sí, pues dona gustet. Guillermo Montesinos. Està súper en forma, superbé. Benvingut, Eugeni Alemany. Ferran Gadea. Carmen Alcaide. Nelo Gómez, así, en Fas Festa, benvingut. Zao. Mira, que los chinesos
Per favor. Sempre porte coses. Sempre porte quin detall. coses. Taronja, borbola i seda. María Abradelo. Ahí Està Maria, és que, filla, tu senzilla, no ven. És un dels millors mags del món i és un plaer donar la benvinguda al gran mag Jandro, a la gran dama de l'escenari valencià Lola Moltó, a l'actor Sergio Caballero. Amb tots vostès, María Jesús y su acordeón. A bailar cuando acabas de nacer, tu colita de mover. Donen la benvinguda a Òscar Tramollere. Maravilloso. Pégale un poco. Això de la canta. Noelia Zarón. És un amor. Donem la benvinguda a Sandra Cervera. Sabeu de qui parle, no? El mestre Paco Nadal. Gemma Pallà i Chivo Rovira. Tot 2000. Més. De 2020. No, ai. Més. Vosaltres, gràcies per estar ahí a la banda de Fas Festa, que continueu de bolo en bolo cada nit, de poble en poble, Gràcies per posar música. I a vosaltres, vinga, que comenci la música. Vos he de dir que mil gràcies per estar així cada divendres a les 10, que cada vegada sou més i que tenim moltes ganes de retrobar-nos. És que ha passat per així, ha passat la meitat de la comunitat. La meitat de la comunitat valenciana ha passat per este plató, com pot ser? Que de gent. Me n'alegre que siga de la milloreta, De veres, Que de bona gent, perquè gràcies a vosaltres hem descobert un poc del vostre passat, de la vostra vida festera, i ho hem passat superbé, que és el més important que tenim en este plató. I en este programa, en la que també s'ho passa molt bé, i és una convidada de luxe cada setmana, és la nostra reportera Clàudia Argent, que arriba a este plató tal com va començar, arrasant. Por la vida cosechando la alegría, hoy está aquí Argentina, disfrutando un nuevo día, arrasando por la vida, cosechando la alegría, esta cultura, esta luz que vive ¡Wow! ¡Me encanta! Bona nit. Clàudia Argent, que és una tia també en una energia molt high, molt alta. Com esteu? Bona nit, companys. M'encanta, però pareix que vingues en pijama, però no és de vestit. És supercòmode, de dir-vos, de dir-vos. Quina comoditat. Com estàs, Clàudia? Molt bé, i vosaltres? Estic molt feliç d'estar en una nit tan especial com esta, Has sopat en una nit tan especial com esta? No he sopat encara, t'ho dic. Tu saps que jo sempre tinc alguna cosa per apartar i vull dir que este dolcet boníssim, que per ser és típic de Tots Sants, agarra. Comencem ja per les postres. Escolteu, perdoneu, però a mi no m'heu convidat. No, Pepa. M'has oferit un trosset. Jo no penso si vosaltres no mengeu. Que té molt bona pinta, això. Que t'has això. pegat un ball, amiga. Mira, este que té nous. Que bo. Molt bé. Que dona bona cosa energia. Podeu seguir. No, jo també, Òscar, si tens fam. Jo estic bé. Ja no sé si arribarà allà, per ahí. Este dolcet, que és el que es pot fer guanyar un cada setmana, tu i a mi no, perquè són de la casa. A Dénia, un cada setmana meravellós, t'agradaria? A mi m'encantaria. Sí? I en tu més. Això ja fem una, tu i jo a soles, però vosaltres sí que podeu guanyar un cada setmana si envieu precisament un WhatsApp en cap de setmana per a dos al nostre telèfon, que encara no me sé de memòria i portem ja 20 i pico programes, 630 90 66 77. Atenció, vos donem una pista. Este dolç, que està boníssim, es menja en Tots Sants. Directora, puc dir la comarca? Clàudia, amiga, una pisteta tu. Una pisteta jo. Vaig a dir el nom, vinga, va. El nom és La Fogassa. La Fogassa. La Fogassa de Tots Sants. Ah, vale, s'especifica. Clar, clar. I jo vaig dir la Fogassa de Tots Sants, no la Fogassa que paga quan no... No de la Fogassa. Però en això no entrem, la Fogassa de menjar. I vaig a dir-vos una cosa més. La comarca, la Vall d'Albaida. No vos dic més. La Vall d'Albaida, Fogassa. Així que escriviu, vinga, cada setmana per a dos, 630 90 66 77, i al final del programa, tant de bo, vos puga telefonar, donar-vos la bona nit i donar-vos una alegria. Un cada setmana d'Ènia, que a mi em dona igual que siga en novembre que en desembre, perquè això sempre és un bon plan, a que sí? No podem participar nosaltres? Vosaltres no, perquè també sou de la casa. Però ja fem una comboia, fem un autobús també. Conflicte d'interessos, Per cert, he de dir ràpidament que m'ha enviat un missatge
Carme Juan, Blanca, de l'Alqueria Blanca, Sí. que diu que vol apuntar-se a la cotxa de moros i cristians. mira. Així que ja tens una amiga més. Bon, anem junts. Per a passar-t'ho bé. Clàudia, Molt bé. tu per on has parat esta setmana, amiga? Jo volia fer-los una pregunta, ja que tenim així a Òscar i a Pepa. A vosaltres vos agrada disfressar-vos? Sí. Sí? Sí. Has dubtat, eh? Has fet ahí un... Per què n'hi ha un dubte ahí? Sí, perquè no m'agraden els disfressos cutres. Ah, t'agraden currats? Sí, Molt bé, molt bé. en maquillatge i pròtesis i... Que guai. O sigui, lo bèstia. Molt bé, d'aixos de premi. Si se fa, se fa bé. Que tu eres actor de... Clar, Sí, sí. tot I a tu, Pepa? professional. A mi m'agrada disfressar-me com siga. Sempre, no? Jo no soc tan escrupulosa perquè en realitat a mi una perruca ja em va bé. Molt bé, molt bé. Qualsevol coseta que siga... A tu tot te para bé i tot te va bé, veritat, en la vida. Que bé, Tal que qual, bé. tal qual. Tot això vos ho estic contant molt fàcil, perquè Per avui què? és una nit en la que també es disfressa moltíssima gent, ja ho sabeu que és la nit de les ànimes, i és que en la Fira d'Onda es van avançar i tot, perquè esta setmana van fer un ball de disfresses que va ser espectacular. Només vos dic que totes les penyes van rebre un pernil de regal. Mireu, mireu, i sabreu per què. Milers de penyistes prenen els carrers d'Onda amb una disfressa com a tratge de gala. Això és una passarel·la, una autèntica festa en condicions. Sí que és bona nit com comença la marxa així en la Fira d'Onda, Paula. Bona nit, pues mira, els pilleu assajant el ball, debutamos en nada, en una horeta, se n'anem ara a la taula, que avui és la nit de disfrazos y vamos a darlo todo. Però xiques, vos veig espectaculars, aneu de Ava, no? Dancing Queen. Anem de Mamma Mia i jo crec que està superben aconseguit. Avui tenim moltíssimes coses que fer. Lo primer de tot, mirar els disfressos i votar a veure quin serà el guanyador. I hi ha 130 penyes apuntades. Hi ha molt de nivell aquest any. I molts premis, Paula, jo crec que també hauria de posar-me en el context, no? Un poc de transformació. Home, clar que sí, animat. Vinga, va, que comença la màgia! Xiques, ara sí que pot començar la nit de les disfresses d'Onda. Anem-se'n cap allí? Sí, anem, estem preparats. Vinga. Venimos del futuro para traer la paz. ¡Ay, qué bé! La barbacoa, como me gusta, la barbecue. Amb qui tinc el gust de parlar? En Mari Carmen. ¿Pero qui eres? Georgie Dan. La barbacoa, como me gusta, la barbecue. Tenim las chuletas de cordero. Molt bé. Las longanizas. Los choritos parrilleros. Y la que mana eres tú. Home. Georgie Dan mana. Mortadelo y filemón. Tot un clàssic. No us ofegareu ahí? Aguantarem. Ui, totes rúbies i guapes, Guapes, totes. Les Barbies van a triomfar? Sempre. Què és el que més vos agrada a la gent d'Onda d'esta nit? Pues jo crec que és això, no? La festa que fa el passacarrers. La festa que fa el passacarrers. I vosaltres no us animeu? Pues mira, nosaltres tots els anys diem, este any se tenim que disfressar, este any, però no arribem. L'Speaker, alguna cosa de saber dels premis, que a mi m'interessa això. A veure, sí, així sempre n'hi ha premis. N'hi ha tres. El primer, que me pareix que són 300 euros, 300 euros, que no està mal. El segon, 150 per ahí, i el tercer, pues, 75 o 100. Però m'han dit que n'hi ha pernils. També, tota penya que és disfressar s'endú un pernil. Tu per això t'has disfressat avui, no? Jo me disfresso sempre. A veure, xiques, com va la puntuació? Pues està molt renyit, estan sent impressionants tots, I a veure, què és el que puntueu? De l'1 al 10? Sí, de l'1 al 10. Clàudia, pues estem al·lucinant en tot el nivell que hi ha. No sé, no me pensava que estava al nivell tan alt, la veritat. Això va de notable cap a dalt. Sí! No soy muy exigente. No suspengueu. Qui sou vosaltres? Les xiques de oro. I això per què? Perquè ja tenim una edat d'avançar, però no volem deixar-se res. Voleu tot. Us agrada la marxa? Sí. Els disfresses com estan enguany? Estan de categoria. Sí? De Tu categoria. els donaries premi a tots? Jo a tots. Però què fa la xiqueta ahí dins del llit? Ai! Però què estaves mastegant ahí? Una cucaracha. Este és el que te beneís. Retor. El retorn endimoniat. Vinga la Fira d'Onda! Noche entera, toda la noche entera, hay una cola que te da, pero... Però això és un espectacle, sí? Total. De noche
ochentera, una parodia de la cançoneta de ochentera. Però porteu molta marxa! ¡Hombre, claro! Possibles guanyadors! Possibles guanyadors! Quina festa tenen a Onda! Els encanta, Ferran. Són festers. se'n Esteu perden, agut diu. vosaltres, que també sou festers. Super. Aneu a deixar... Jo vos dic una cosa. Aneu a deixar d'estar a gust Per què? d'ací uns minuts. No vos puc dir res més. Però tenim una prova que passareu por. Passareu molta por. Mare. Una prova molt dura que Una us hem prova de preparat Halloween, tal en qual. carinyo. Una prova de la nit que estem. Sí, per a Halloween i festa, no vos puc dir res més. Vinga. Hi ha robots? Vos he deixat ahir un ai, però això serà després. Hi ha disfresses? N'hi ha robots, disfresses, explosions? Robots ja, perquè ja hem acabat en ells. La rebel·lió de les màquines ha acabat. Però vos puc dir que hi haurà explosions. Ah, sí? Explosions. Vinga, va. Que això sona bé. Ara ja està. Us ho havia dit. Vos havia d'advertir. Mare meua. Clàudia. M'has deixat en un all. M'has deixat en un all a mi. Ai, mare, ai, mare. Ara veuràs. És que també hem estat en altres pobles, sí, expepa. La veritat que sí, hem estat també en Moixent. Bona terra i bona gent. I és que vam estar per a veure que celebraven eixe 15 aniversari de l'entrada de moros i cristians. Això era una passarel·la. Vam descobrir també la seva indumentària ben engalanada, però d'una manera molt particular. En l'entrada de bandes, així que mireu i gaudiu. Els moros i cristians de Moixent han arribat al seu 15è aniversari i, a més, avui és l'entrada dels dos bàndols. Però, Clàudia, corre, que abans va l'entrada de banda. Ai, mare! Vine, que fem tard. Que fem tard, mare meua. Arribem o no arribem? Que ara és l'entrada de bandes. Correcte, arribem. Ara el que anem a fer és fer el recorregut i després, ja en l'entrada de moros i cristians, ja tots posats, totes les files, marxem i el fem el trajecte de l'inrevés i acabem així en la plaça Major. Una particularitat que teniu a Moixent, però ha de ser un orgull per a vosaltres i moltíssima emoció, Àngela, ser l'ambaixadora. Sí, jo estic molt orgullosa de ser ambaixadora cristiana. Jo vinc de sang de moros i cristians de la Font de la Figuera i estic molt orgullosa de poder tindre aquest càrrec perquè el meu avi era ambaixador moro en la Font de la Figuera. Què correspon a aquest càrrec? És molt important dins del que anem a viure avui. La veritat és que és un càrrec, el que tu dius, és molt important perquè realment tu eres una representant. Enguany he guanyat jo l'ambaixada, demà li toca guanyar a Àngela i Moixent tornarà a ser cristiana. Pepe, per què és tan diferent a nivell musical esta entrada? Home, perquè fan ara l'entrada de bandes, després ja es comença l'entrada de moros, cada un tria un passo doble i ja està. Músics, vos agrada la festa, eh? Sí, però molt, però molt. Juerga i festa, i que no falti. Nosaltres representem, jo represento la meva fila d'anaquís i represento el bàndol moro. Bàndol moro, bàndol cristià... Sou tots germans? Germans. Lo que prima sí és la germanora, així que contents. Visca els moros i cristians de Moixent! Les bandes han fet camí fins a este punt on es troben les 11 comparses mores, les 11 comparses cristianes, es recomposen i ara sí, comença l'entrada de moros i cristians de Moixent. Xiques, aneu en un ritme espectacular. Hombre, és que som corsàries, anem a marxa de passo doble, a ritme de passo doble. Heu assajat molta cosa o què? Bueno, ja ho portem uns anyets ahí en la sang, i és una cosa que, bueno, assagem, però ja no tant, al principi hi ha més. Són les arrels de Moixent. Exacte. Per què és tan important esta vesprada? Perquè és una festa que ens agrada a tots molt i és tota la gent del poble al carrer, a veure, mos desfilar, tots els tratges, preciós. Aneu guapíssimes! Mira, ja anem! ¡Vamos, contrabando! Xics, com va la picaeta? Home, de categoria, no ho veus? Lo millor que n'hi ha en este poble és l'ambient d'este poble. És la festa, és el que li agrada a este poble. Festa, festa i més festa. Enriquetas, moros i cristians. I vinos. Sí, eh? Vinos. I com van els xicons i les xicones? Preciosos. T'agrada? Moltíssim. Però ho dius així a sèria? No, ho dic de cor. Ah, vale. És una festa que no té molts anys, no tinc molt d'arraigo, però bueno, pues està ja entrant el cuquet. Xics, no és per res, però doneu impressió, Roberto? Vinga, què et pareix, moros i cristians de Moixent? Això és espectacular, però vosaltres què representeu?
Nosaltres els moros africans. 1, 2, 3! Això és un comboi, una amistat, una alegria i sense paraules, i una gran festa. Pero chiques, esta emoció d'haver acabat. Aborrona ahora la música. Encantado. Que quan passes t'emociona, t'emociona. Va, festa amb Moixent! Quin treball, els maquillatges de Moixent. És una passada. Són treballats, amics de Moixent. Mireu, és que avui estem fartant, avui és una nit de porc, però de porc per a la nostra panxa, perquè estem fartant del que no està escrit. Per ser gràcies al fort de Sant Antoni de Benaixeve, que ens ha donat estos regals boníssims. Voleu tastar-ne? Òscar estava tot el temps mirant. Jo és que, a veure, des que he vist... Que volia... Quan estaves en Mèxic, és el que més has trobat a faltar, Òscar, de viatge? No vols? Un almussafes. Un almussafes, un bon No, esmorzar, t'ho dic de veres. Perquè m'agraden molt els tacos i els burritos i tal, però després de quasi 2 mesos... Clar. Ja està bé. De sobrassada. No tan de picants, tu vols? Jo ara després, perquè em costa triar, Ara, si fora una mare, diria, estes xiques no en mengen res, estes xiques no en mengen res. No. Fogassa en vols una miquiua? Un pan quemau, això li dic pan quemau. Es diu fogassa. Fogassa. Això és fogassa de Tots Sants, Pepa. Vale, fogassa de Tots Sants. No vaig a manejar a la persona que després telefone per a dir-ho. Per a mi és un pan quemau de tota la vida. És un pan quemau, doncs com Aniré tu fent vulguis. gustet, sí. Si tu vols que es diga pan quemau, pan quemau. Li canviem el nom al dos tradicional, així a la carta. Per ser gràcies del fort l'Ermiteta. Tu saps qui eres, de l'Ermiteta, no vaig a dir el poble perquè és la resposta del concurs. Estàs donant pistes, eh? Estic donant moltes pistes, estic molt generós avui. Clàudia. Que bé. Que bé, eh? Que bé que estem així. Crec que toca acomiadar-te, Clàudia. No, encara no. Encara no? Encara no. Si és que queda una cosa molt important. És que jo estic molt emocionat perquè avui és una nit de moltíssimes emocions i sí que és cert que vosaltres, reporters immersius de Fas Festa, no sé què teniu, que feu així un poquet el botonet i desperteu l'emoció dels convidats. Més que apretar un botonet, el que fem és agafar així i canviem el micròfon de mà, el posem en on i de seguida la gent s'emociona. Però no, la veritat és que no només és per això i és perquè la gent, quan anem als seus pobles, el que pretenem nosaltres és clavar-nos en la seva història, en les seues vides, les seues tradicions. Per molt que viatgem, per lluny que anem o per tard que se faça, la veritat és que és tot un honor estar dins de la seva festa i, sobretot, arribar un poquet al seu cor. I nosaltres hem volgut fer una recopilació de tots aquests moments així, que mireu, molt emotiu. Quan arriben al final del recorregut, tant se val que siguen moros o cristians. Sabeu qui domina? L'emoció. Mireu. Hay mucha tela, es un sentimiento... ¿Te acuerdas de los que no están también? Bueno, es impressionante. Enguany, perquè m'ha faltat mon pare, vaig voler tornar així, i ha sigut un homenatge a ell, i això ha sigut per ell, i gràcies a ell, i tot per ell. Mucha emoción, porque tenemos a compañeros que ya no están aquí con nosotros y los visitamos. Tristesa per la gent que ja no està entre nosaltres. I penses en qui no està, en mon pare. Ara sé que estaria molt feliç i això és fer a d'ell, perquè al final estic transmitint el que ell m'ha ensenyat. Y darrere de cada pas hi ha una història diferent. Este año 30 años, desde el 93, que estuvo operada de cáncer de colon y vine a la promesa y me lo aceptó y mira. Yo la única condición que puse cuando iba a ser capitán es que mi mujer está enferma y entonces, aunque mis hijas van a participar del voto, la favorita sigue siendo ella. Tu tota la vida has sigut també tirador. Tota la vida, sí. Estàs emocionat? Veres, y tiraría, pero mira, lo que no pot ser, no pot ser. I és la meva despedida i ja t'he dit que estic molt emocionat. Imagina que alguna llàgrima caurà, no? Segur, ja m'està caient. D'aquí ja fa molts anys que ho fem. I a mi importa molts bons recuerdos. La meva mare tota la vida m'havia dit que ballara en ella, sempre havia dit que no. I de cop per repent va i diu, enguany. I era enguany, quan tenia que ser. Que és molt bonic que per una persona major la Mare de Déu és tot, així agres, i que te la giren és molt bonico. Com ho van inculcar des de xicotets, és el tot. Sempre que tindrà alguna cosa, gràcies a ella. Què se li demana al Crist, Juan Carlos? Pues salut per tots.
Gràcies, i se li dona moltes gràcies. 30 anys luchant, però plegar no m'ha plegat. I estàs emocionat un poc? Molt, un poc no molt. Ah, di que sí, ¿no? Creo que sí, no me ha dicho nada. Está puesto. Bueno, me siento muy orgullosa de haber sido la reina del 50 aniversario y por supuesto de haberlo compartido con estas personas tan maravillosas. Muy contents. Sí. La meva millor amiga és la que porta el banderer de primer premi. Jo li vaig prometre i ahí el tens. Però com pots estar plorant encara, fill meu? Però si ja ha passat per rato. Sí, es que no me lo creo. Comença el compte enrere per a la telefonada. On sonarà? Como nuestra próxima reina infantil de Castellón y de todos los castellonenses. És un orgull que la nostra filla sigui la reina de Castellón. Estàs emocionada i és normal. Que bonic. Vaig estar así, profe. No te sondes, siempre llama. Compañía de aventuras, ¿vale? Era un sueño para nosotros. Un somni complit. Sí. Eres la mer festera! Ai, bonic! Estàs emocionat, Que bonic, sí. Ens heu fet emocionar en les vostres històries i tots vosaltres, protagonistes d'aquest programa, perquè les festes tenen aquestes coses, són alegria i són emoció de la bona. També quan la gent que no està en recordem d'ells quan estem en festes i vosaltres és que heu aconseguit treure les emocions a la gent amb molta professionalitat, Clàudia. I que la gent també és un Déu quan anem als seus pobles, que ens obri les portes de sa casa i que també fa que nosaltres siguem un membre més de la família. I això, clar, es transmet conforme hem vist en aquestes imatges. Clàudia, que encara plorarem esta nit, no? No, és una tristesa bonica. S'ha acabat, Clàudia. Te'n vas ara mateix, però te'n vas pel carreró. I t'espere, per favor, per a la festa final. Clar que sí. I a veure si està oberta per ahí dins, que ens hem deixat. La festa del pijama, avui és la festa del pijama. Sí, clar que sí. Gràcies, bonicos. Adéu, amiga. Gràcies, Clàudia. M'has d'ensenyar a ballar. A veure, està dient Òscar a Pepa, m'has d'ensenyar a ballar. Si a tu, Òscar, t'ha d'ensenyar a ballar, que estàs fent un musical que ara en contaràs, a mi que m'ha d'ensenyar Pepa, que vas pel carrer i la gent me diu de tot de mal que balla. No serà per a tant, no serà per a tant. Després, quan estem de festa, justament parlant de festes, tot el món balla i balla superbé. És de veres. La gent no se planteja si ara balla bé o balla mal. Ballem i au, no? La festa implica la dansa. Implica la dansa. Sí, però la casalla ajuda. També, Tu has ballat en orquestres, a més, no? Sí. Has ballat en orquestres, tu? També. Sí. És coreig, el que em deixaven fer. A mi m'agrada el ball de l'amic Eugeni Alemany, que és el ball del gotet, que dona com confiança per a ballar en la festa. Ara em parles del musical, però primer hem d'eixir un poc de dubtes, perquè és clar, la gent ens para pel carrer. Què passarà en l'Alqueria? Què passarà en Robert, que tens ahir molts fronts oberts parlant d'amor? Que jo sàpiga dos. Què fem en Carmina i en Raquel? En què ens quedem? Sí, és que esta temporada, clar, s'ha quedat així la cosa un poquet... En Carmina sembla que no funciona, sembla que amb Raquel torna l'amistat que... De les dones de la teua vida. Sí, i a veure perquè potser arriba una tercera i tot, no sé. Calla! No sé! Que si cal fer un cameito, m'oferís fer jo un cameo a l'Alqueria Blanca. Per favor, companys de l'Alqueria. Crideu-la. Si és precís sumar així a la història... Això és precís. Un cameo de Pepa Casas, això és precís, però m'acabes de dir que encara n'hi ha una tercera persona. Pot ser. O sigui, Carmina, que l'adorem, perquè Carmina és de la família. Raquel, que és més de la família encara, perquè és que porta tota la vida. Però mira, tu ara imagina't si en esta situació que té Robert ara entre dos amors de fa temps, i si arribara la tercera en discòrdia? I que no fora nova, que fora també antiga. O sigui, això ja seria embrutar-ho ja més encara. No sé, no serà francesa. Estic elucubrant. No serà francesa. Ai. No sé. Calla. Estàs donant pistes. Esteu molt benèvols, eh? Esteu Mira, s'has deixat en un ai. Tenim a Carmina per un costat, que se n'ha anat, que ara vol tornar, però tu no. Tenim a Raquel, a la meua Maria Maroto, i tenim una tercera en discòrdia. Podria ser. Mare de Déu, això. El que s'espera cada diumenge per la nit. Si vosaltres no podeu esperar ni un minut més, vos regale un xicotet tast abans del que veureu este diumenge a l'Alqueria Blanca. No, ja de tot. Això diu el meu net quan no té massa ganes de xerrar. Moitxe, i de què vol que xerrem?
Perquè de Carmina ja ho hem parlat tot, eh? No. Carmina no. Deixem estar Carmina. Però si vols parlem de Raquel. Com? No saps res? Home, per no saber, no sé de què em parla, iaio. No has sentit res pel poble? Però sentir res de què? Jo estic fins als nassos de xafarderies amb mala bava. Perquè són xafarderies, no, Robert? Blai, clar que són xafarderies. Com pots pensar que... Sí, tens raó. Abans ha dit que pensava que jo volia parlar-li d'un tema privat. A què es referia? Ah, sí, això. Diga, què has sentit dir per ahí? Per què rius? Perquè entre nosaltres quasi no calen paraules, no? Són molts anys. Molts. Quasi no queden paraules. Ja us ho he dit tot. Raquel, i tu? Parla! És que, sí, és que... Les pauses que fa. Sí. Robert i Raquel parlen amb els ulls. És com que no necessiten expressar les coses, perquè se coneixen molt. Han viscut moltes coses, ja. És que jo no vull mullar-me, però és que diria en qui t'hauries de quedar en la vida. No vaig a dir-ho jo, que no vull que es moleste ningú, però jo tinc superclar. I la tercera persona en discòrdia? La tercera persona ja ni compta en ella. Qui serà? Ja ni compta en ella. Sí. Però bé, ja triaràs tu. El que tries tu, el que trien els guionistes també. Si n'hi ha una tercera, qui serà? Qui penses que? Que hi ha una tercera. A mi és que m'ha vingut un nom al cap, però ja després m'ho diràs. No sé si és de França. El secret t'ho dic. El secret? Val, El secret t'ho diré. Ara m'ho dius, perquè ara hem de rebre a un amic d'este programa. A vosaltres vos encanta, clar, que sou actors, actrius, disfressar-vos, posar-vos en la pell d'altres persones, però pensàveu que éreu els que més vos disfressàveu d'este programa? No, perquè no coneixeu l'amic que està a punt d'entrar per esta porta, l'home dels 50.000 disfresses. Carles Navarro, endavant. Molt bé! Welcome! Però és que m'ha encantat. Però mira, quasi, igual és l'entrada de Pepa Casas a este plató. Quasi. A veure, Ricky Martin, un zombi, a mi ja sona en casa. Per què? Jo amb esta roba parec més un personatge de l'Alqueria Blanca que un col·laborador de Fast Festa. De la primera temporada. Però i tant, del pilot. De la primera. Del pilot. Què contes, amic? És que vosaltres me veieu com un... No tens bona cara avui, eh? No, tinc molt bona cara perquè te duc un document únic. Un document històric, perquè he fet un viatge este cap de setmana. Jo vinc de l'any 1233 i vos vull ensenyar com es vivia a Culla a l'edat mitjana. Mireu que curiós. Potser no ho sapigueu, però 120 persones vivim a 1233 a Culla i avui tenim la disputa entre l'Ordre del Temple i Blasco d'Aragón per la possessió de la ciutat. I és que a l'edat mitjana tenia unes mogudes que flipes. Mones. Las recreaciones son para que el público vea cómo se vivía antiguamente. Yo voy de villano. Un ciudadano normal y corriente, ¿no? Normal y corriente no, ya empezaría a tener alguna perra. Vosaltres heu vingut a la recreació esta a menjar o aneu a fer una altra cosa? El treball és el treball, però n'hi ha que descansar, no? ¿Me talles un trocete de chorizo? Home. Sí? Mira. Què tal? Bon dia, què tal? I què li ha semblat quan ha vist un cavaller amb un micro en la mà? Què li ha paregut? Què li ha semblat? Com s'ha quedat? M'he quedat parat, perquè és que te conec de veure cada un nou. Te vestiries així com vas vestir jo? Però molt. I el reporter com va? Va guapo o no? El reporter és un templat. I ale, a casa el reporter. Espera. Oh! No m'ha avisat! ¿Me vais a dar unas clases de esgrima? Sí, los conceptos básicos. Vale, ¿qué me hace falta? Guantes, protegerte las manos, ¿sí? Y lo demás ya lo tiene expuesto, que es la cota de malla y sobre todo la espada.
Espera. Això què és? Això són les tenalles per a traure dents i per aguantar el cotó. Mira, jo quasi que preferís continuar en el dolor de queixal, sincerament. No, tranquil, si quasi no fa mal. Preferís no saber-ho, Gràcies de totes formes, Gràcies. Ara mateix vaig jo a que me traga un dent. Tira. Què estan fent cua per a que li traguen un queixal? No. No? No, después de lo visto, no. Perdó, podria parlar amb el rei, que ja ha vingut 2 vegades? Sí, home, claro. Sí? Vale, anem cap a dins. Majestat, per als despistats, per a qui no l'acabe de reconèixer, ¿vostè qui és? Don Jaime I. Jaume I el Conqueridor. Bueno, hoy estamos recreando la Concordia de Montalbán, donde hay una disputa entre la Orden del Temple y don Blasco de Aragón, mi mayordomo real, para ver quién se queda con la posesión de Culla. Es un territorio muy grande, un territorio ganadero de una riqueza importante y frontera con el Reino de Aragón. El rey se encuentra en corte con nobles, pueblo, órdenes militares y demás temas religiosos, en la cual el temple llega y pide audiencia para sus pretensiones reclamar al rey la posesión de Culla, que en ese momento el rey se le había otorgado por derecho de conquista a don Blasco de Aragón. Culla y sus territorios serán para la Casa de Aragón. Sí, señor. Mi palabra dada tiene que ser hecha. Pensaves per algun moment que perdies Culla i que se la quedava a l'ordre del temple? Pues abans de començar el Parlament davant del rei, crec que les forces estaven a un 50%. Però de moment el perdedor de la contienda ha sigut vostè. No, porque las tierras que nos han dado en Valencia también están muy bien. Pero no té Culla. Pero no tengo Culla. Pero la tendré. I així és com ens han contat una part ben important de la història de Culla. És una pel·lícula que munten a Culla. Vosaltres dos esteu xerrant, no fem ni cas al vídeo. Si vos feu un examen el vídeo, suspendríeu. Estem comentant el teu vestuari preciós. És que ha causat impacte. Saps què passa? Pa impacte mira, no no som el team. Què està passant ahí? Saps què passa? Com no es coneixien, s'han desvirtualitzat avui i estan posant-se al dia en tot. A Culla, la veritat és que s'ho treballen moltíssim. És una pel·lícula de veres. I a més, com estava més guapo, de guerrer medieval o de muerto viviente? Tu sempre estàs templat, Carles. Tu eres el Mortadelo. Bueno, exacte, Mortadelo. Escolta, aquests dos els veig molt relaxats, vinc a fartar, però jo vull fer-vos currar. Així és que... vinga, va, treballar. Anem a currar, va, que anem a currar. Com el musical d'Òscar, és una lata, el trabajar. A veure, va, que anem a jugar un joc que dona molt... Mira, Berta, tu te poses ahí. Mira, mira, Berta. Ai, Berta, te trobes a faltar. Berta, te trobo a faltar. Pepa, Berta. Bueno, aquest joc dona moltíssima por, ¿vale? Ferran i jo vos anem a fer una sèrie de preguntes per veure si sou autèntics festers, d'acord? Aleshores, Ferran i jo vos anem a fer una sèrie de preguntes, la resposta de les quals sempre és un número, una xifra, que vosaltres teniu que adivinar amb este globo que estarà inflant-se a la mà. Heu de ser molt ràpids i encertar la xifra correcta perquè teniu que evitar que el globo vos explote. Que esclate. D'acord? Així és que va començar Pepa. No, per què? Sí, perquè pregunta Pepa. Ferran. Jo anava a dir no, És així la vida. Pregunta... Pepa, és la vida. Ferran, la primera pregunta va per a tu, Pepa. Este és el moment, jo crec que més divertit. Riu-te. Ui, això que ràpid va. Riu-te tu de la fighting de la rumba. Atenció, pregunta. Quants quilos de tomaca es van llançar a la tomatina? Moltíssim, jo què sé. Una xifra... 80.000. Més. 100.000. Més. 150.000. Menys. Menys. 130.000. Menys. 120.000. Molt bé. Sí? Quantes files de moros i cristians hi ha al coll? No t'he sentit. 45. 45. Menys. 40. Menys. 39. Menys. 35. Menys. 30. Menys. 28. No és correcte. No. Ho he dit abans. Bueno, a veure, direcció. Ha dit 28. Foto finish, el bar. Ha entrat. Ha entrat. Jo crec que si ha dit 28 ja has aclarat el globo. És de veres, és de veres. Ha entrat la resposta, amic. Molt bé, molt bé. La primera en la cara. La primera en la cara. Vindrà una segona, però si voleu, a veure si tenim la repetició, amigues, amics a Idal. Jo necessito un tranquimacín. Sí que tenim la repetició. Mira la cara. Tu ja estàs mort, tranquil. No, total. A veure. Mira. A veure, Òscar.
Ai, Òscar, t'has quedat ahí paralitzat. És que sóc molt competitiu. Bueno, Sí, te'ls vol jo crec perdre que sí. també. Has estat a puntet, però molt bé, molt bé, molt bé. Un segon més. Tenim una altra més. Tenim una altra. Vinga, Tenim una sí, altra sí, més. Sí. Espera, que no hem recuperat el moment bé. Mira, veure, mira, va. és que no has vist la cara que has posat, però esta és la bona. I la cara que posa nosaltres, què? A veure. M'he pegat més susto que ell. A veure. Ahí t'estiguem, sí, molt bé. Tan. És que estava ja molt gran, eh? Ai, ai, ai. Sembla que m'estigués disparant a mi, Pareixia que, clar... Veritat? Molt bé. Però ha esclatat i has sabut reaccionar de no, que la resposta era meua, eh? Home, Has sabut reaccionar. entra. Molt bé. Ràpid. Juguem una altra, no, què? directora? Vinga, va. Vale, Vinga, la tenim juguem ahí una altra, preparada. mira. Comences tu ara. Javi, no t'amagues. Sí, ara començo jo. No. Crec que comença Pepa altra vegada. No, comença Però Òscar. mireu quina imatge, Comença no, no. Òscar. Pues esteu perdent esta imatge de Javi així agenollat. Javi. Clar, no t'amagues, fi. Estem en família. Bé, qui l'agarra? Crec que preguntes tu. Ensenya per la pregunta 3, Ferran, que esteu. Ja ho sabia jo, ja ho sabia jo. Vinga, va. Atenció, Però espera. perquè esta... Espera, Ferran. No, a veure. comença ja. Atenció, perquè esta és la pregunta. Si no s'ha encès el compressor, no puc fer la pregunta, Pepa. Ara, mira que m'està apuntant. Quants quilos de confeti es van llançar en la batalla de confeti de Morella? Ai, què ha passat? Ai, la de confeti. Algo passa. Quants quilos? Un fum. Quants? Concreta. Una xifra. 50.000 quilos. Més. Més. 200.000 quilos. Menys. 150.000 quilos. Menys. Menys. 130.000 quilos. Menys. 110.000. Menys. 80.000. Menys. Menys. 60.000. Molt bé. 60.000. Òscar! Quants quilos de tomaca? No! Esta! Quants coets es llancen a la palmera de la crema de fogueres? 20.000. Menys. 10.000. Menys. 8.000. Menys. 5.000. Menys. 1.000. Més. No, perquè està que estàs parant l'aire. 3.000. Menys. Ah, menys. Menys. Ah! Menys. 70.000. Menys. Ja. 1.195. I quasi. Què? Quasi. En sèrio? Més. 1.198. Més. 1.200. Vale. Toma! Pepa. Ah! Menja-te! Calla. Quants coets es llancen? Ai! Molt bé, Menos Quina mal, suar. menos mal que estic mort, si no me moria ara mateix. A veure que me Mare diga meva. les pulsacions. Quina suar, Portem. Mare de Déu. Mare de Déu, com estàs? No sé. Ja t'has tingut dos en la Però cara, és competitiu perquè estava superconcentrat, De veres. No sé. A veure, Ai. anem a anunciar el guanyador. Perdona, Sí. volem la repetició primer, amigues, amics? Fem primer repetició, Maria, o anunciar el guanyador o guanyadora? Repetició primer. Per favor. Per veure les cares. Les cares. Vinga. Les cares, Juan, les cares. Les cares, les cares. No més, Estan vestides, ahí estan. Ai, mira, No m'esperava. Pero me has metido una bomba. I és que jo veia vindre, Pepa, jo veia vindre. És que no volia ni fer-te la pregunta, perquè... Mira. Ai, per favor. És que... Ai, per favor. Per favor. Què et pareix, És que això és una coreografia. És que tal qual. Que t'he Tal preparat. qual. Molt bé, així que Gràcies. podríem dir que la guanyadora és... Guanyadora. N'hi ha empat, senyores i senyors. Estem aquí, Empate a dos, perdón, empate a dos. Això vol dir que hem de desempatar. Què tongo? No podem desempatar, Ja tens. no? Que seria una fantasia, però no tenim temps, o sí? O... Així guanyem tots, exacte. Vinga, molt vinga, bé. sí. Així guanyem tots. Que diga la directora, va a missa. Va a missa, que diga la directora. Molt bé, està superdivertit, m'ha encantat este moment. És el moment també d'acomiadar a Òscar, Ramos, però compta'm, que és una lata al treballar i demà de matinar, què tens? És una lata al treballar, tinc assaig i estem fins al 5 de novembre Molt al bé. Teatre Olímpia. Molt bé, al Teatre Olímpia, 5 de novembre, ahí podem veure unes imatges d'eixa obra que ja porteu uns quants mesos fent-la, que està sent Anna Conca, que és fantàstica Anna i que us ho Conca passeu és molt bé i que canteu i que balleu. Sí. Mira, Molt bé, és que mira. Conta'ns un poquet, que a tu, Lluís Aguilé, ja el portes dins del cos, no? Sí, ja forma part de Somnie, amb Luis Aguilé. Mira, I amb ahí totes les tenim cançons. imatges. Ah, mira. Ai, ese tros és molt divertit. ¡Qué cara está la gasolina! ¡Cómo me gusta la gasolina! Molt d'èxit, no? Esteu tenint, a més heu pegat ja Sí, estan uns molt quants bé. viatges, Sí, portem 2 anys Molt i bé. va molt bé la cosa. El trabajar, demás de treballar, nosaltres continuem, però gràcies, Òscar Ramos, per vindre a esta plaça
I gràcies per donar-nos este spoiler de l'Alqueria Blanca, eh? 3 dones en la seva vida, no una ni dos, 3 dones, fill meu. No deixes pas de més. Ala, gràcies. Ale, Mónico. Òscar Ramos. Per Carrero, que trobaràs a Berta... A Clàudia... I trobaràs als 29 convidats... Mira, tu entra, que trobaràs els 29 convidats que s'han anat pel Carrero, Pepa. Tu tens així un ratet més en nosaltres? Sí, clar. Anem a xerrar una miquigua, te'n ves al sofà. Vinga. Carles, acompanyes, vinga, anem al Sí, que el sofà. dolcet està ahí. Sí, exacte. I en contes un poc de la teua vida artística i televisiva també, eh? De Que tot, tu de tot. eres com els reporters d'aquest programa, immersius. I quan fas televisió també. També. Perquè en trau la llengua també... Trau la llengua. La La llengua no l'has tret ara, per parlar. La llengua t'has disfressat de tot, també. De tot, també. I he recorregut molts pobles i gent bonica, com vosaltres, quan aneu també a fer reportatges. I aprendre moltíssim, també, de la nostra llengua, que això és una de les coses més boniques. I t'has vestit de moltes coses. M'he vestit de moltes. Tinc imatges per a tu. Atenció. Quines? A veure? Sí. Mireu, mireu. Què tal, eh? Estic de temple. coteta. Ese es el traje de coteta, sí, sí. Es lo que Això era en pandèmia, que es portava mascareta. És que ha passat una vida. De veres, és això, no? Ha passat Pilar és ja això. un poc de temps. Se monte les peces. Indumentària valenciana. Jo sé que a mi m'encanta, perquè jo no soc fallera, però m'encantaria. Però posar-me monyos i tot. De poble en poble buscant parauletes no és. Feu coses més pràctiques, no? També. Partiendo de la base de las teles, que como tú has dicho, son teles súper bonitas. Sí, sí, Però sí. en Falles no has participat mai. O sigui, tu t'has No. vestit només per al programa, però en Falles No, no. I m'encantaria, no tinc monyo, però jo me posaria així tot. Rodés tot. M'encantaria. Vine-te'n amb mi a la frena enguany. Vinga. I eixim del braç Jo els si tu em dos. convides, jo vaig. A la plaça de la Mare de Déu. Val? Tinc jo moltes invitacions entre moros en Falles tal i no donaré abast. No donaré Doncs vinga, donaré que ens abast. passe les Tens massa invitacions. compromisos, Ferran. Parlant dels teus espectacles, que també són de traca. També són de traca, També són de Pepa. traca, també són de traca. Sobretot que es diu traca. Mira, El de que es fet, diu traca, mai Este millor dit. espectacle, que es va retirar per la pandèmia també, perquè hi havia molt de contacte en el públic, s'anomenava de traca i és molt curiós que té molta relació en el vostre programa, perquè per als valencians i valencianes l'oloreta pólvora... Ai, això com mos és això? encanta, això mos encanta. Tu ja dius, sí. ja fa olor a magdalena, ja fa olor a Això. fruits, ja és com festa, no? Però en altra part del món, esta olor com que no té una altra connotació, no? Molt més trista. I vaig decidir fer un espectacle arrel d'això. De fet, disparava una traca en directe, l'olor arribava als espectadors, ens portava a un lloc on festiu, perquè així sempre de seguida diem Falles, ja estem en sí, festa. sí. I de sobte la història era molt dolenta i molt més dura, i molt no? reflexiva, Molt també. més dura perquè Sí. podem veure en Sí, aquestes de imatges fet, i el ahí que tots es veu el fil s'imaginen d'aram. que pot representar en esta dansa. I no pares per tots els pobles, No que tu pare, també no t'has pare. recorregut els pobles en els teus espectacles i no només en les festes, no? Amb el teu art, no? Perquè portes una motxilla, com deia quan et presentava, d'art i d'energia de la bona. Sí, i de fet ara comença gira a final d'any ja, per a tancar, i estaré en un mogolló de pobles. Estaré en Almenara, en Onda, en Alcocebre, en Calp, prop de Gandia també, estaré en Oliva. Pareixes una reportera de Fast Festa. Veritat? Sí, pam, sí, i m'encanta anar als pobles. Que mira, ha fet més quilòmetres que tu, Carles. quasi. Que maca n'has fet, Quasi. Aquesta temporada. Escolta, que estava parlant, Pepa, de que ella se disfressa perquè és actriu, artista i perquè fa molts espectacles, etc. Però és que els reporters i reporteres de Fast Festa no ens hem quedat curts, perquè Berta, Clàudia, Rosa i jo, en companyia de Marzal i de Fretxina, que són els càmeres que habitualment ens acompanyen, també hem fet un exercici d'immersió en les festes ben important i així teniu la mostra. A veure... Pero si vas vestido de época. Vaig a provar l'experiència de baixar en un dels carretons. la curva, Vicent, jo no puc anar-me'n de teulada sense tastar el raïm, però xafat ben xafat. Yeah! ¡Eres novata! Nuestro próximo objetivo es Cullera. Cullera, sí, señor. Y luego, Moraida. Aquí en la tele. ¡Ahora que soy una pirata! ¡Ay, Cerro! Però que a un pirata no se la ves, la que vinc a portar. Vaig a inscriure'm en el concurs. Se prepara Carles Navarro. Lanzamiento válido. Fem festa i fem foc a Castalla! Ai, mare de Déu! A la primera vegada que fas festa fa la romeria del Rocío a Paterna.
quan arriba juliol, Cervera del Maestre es converteix en medieval i nosaltres també. Pareix que he trobat un portal en el temps. Quin any estem? A on? A Carcaixent, 1916. Que comença la Fira Modernista. Clar que sí. M'han donat la porra. Això vol dir que jo ara tinc el comandament, així és que vaig a dirigir a la banda. ¿Me coneixes? No, cariño. Normal, cariño, mira que guapa estic. Però, on anem aixina? Anem al soterrar del gos i fes el favor d'anar més sèria i no riure tant. Plores, perquè sí, plora un poquet. Dejaré mi tierra por ti, dejaré mis campos y me iré. Va que m'ha passejat per allà tota la vespre i ningú m'ha dit res. Vaig guapo. Estás de culo prieto. On anem a gos, on anem. S'ha trencat el cotxe de a punt de la tele en la redona i no podem passar. Està bloquejat el carrer. Així que ens fa molt mal, però no podem anar a gos. Vale? Ara sí que sí, moros, embarquem. Els cristians comencen a apropar-se a la vora de la platja i això és la senyal de que l'emissari moro està a punt de desembarcar. Que en la guerra n'hi ha que banyar-se. Anem a per vosaltres, cristians! Això és molt difícil, Ja estem en terra. D'ací no aneu a passar, Carles Navarro, no t'aprofites del vestit hàbil, amb el cristià! Ai, Carles, hem guanyat els moros. De moment. He arribat a la maderada, m'he convertit en maderera i a mi ja no m'ho conté. No em digues que ha sigut tot un somni. Doncs no ha estat gens malament, quina fantasia. Quina fantasia, Ai, diu. Que bonic. quina fantasia de reporters, meravella. Carles Navarro. Quina Gràcies, t'ho dic de tot cor per regalar-nos tants moments. Ai. Tu a Rosa i a Clàudia. Bueno, el programa s'ho mereixia, la De veritat, i veres. el públic també, òbviament. Vinga, un poquet de Vale, fogassa, va, que jo menja. tinc fam, així es repartim Menja, que menjar. se va a plorar, Tots estàs molt els ràpid amics. avui. Puc agafar un tros? Que és el final de la temporada, la temporada, l'any que ve Fogassa. tenim més festes segur. Que bona, Agarra la fogassa, que està molt bona, que saps d'on és, de la comarca, vaig a fer-te un examen. No, la comarca no me la pregunto. No? No? De quina comarca és la fogassa, Carles Navarro? No sé de quina comarca és, No? però ahí tinc les imatges de la localitat d'este dolç. Ah! Mira. Mireu. Quin campanar més gran. Ajá, ya la tenen. pista definitiva. Si no vas a tener allí, en esta Uy. localitat, on se celebren també moros i cristians molt importants, Uy. jo ja no sé A què dir. finals d'agost. Quin campanar, té un campanar dels més alts o el més alt. No et Jo no vaig penses, entrar. que jo soc de Castelló i a mi em costa això, Comença Ara però, mateix. ja no puc dir res més. Comença Si no la però. directora, sí. Si Comença no la directora me pega. Però vosaltres podeu guanyar un cap de setmana a Dénia si ens digueu d'on és esta fogassa que s'està menjant. La comarca, la Vall d'Albaida. És típic de Tots Sants. Fogassa de Tots Sants. I vos pot fer guanyar ni més ni menys que un cap de setmana de luxe en este hotel meravellós a Dénia. Només heu d'enviar cap de setmana per a dos el vostre nom, la vostra població, al 630 90 66 77. Al final del programa vos telefonaré. Vos preguntaré, d'on és este dolce tan bo? Si em digueu la resposta correcta, se aneu a Dénia un cap de setmana de luxe. Ahí, a tutiplén. Carles Navarro, ara et veuré la festa final, no? Ara després tornes. Ves-te'n, ja sé, tu un poquet la cara. No, jo me la quedo ja per sempre. Carles Navarro, gràcies. Ahí la festa final, gràcies. Ai, Pepa, És que tenim música en directe. és que això, la banda Fas Festa, Això que és un programón. mel la banda de Fas Festa. Per favor, quina Superagraïts per meravella. tindre's així. Un aplaudiment per a ells, clar. Lorena, Javi, Enell. La banda Fas Festa, que es posen alegria. Jo avui trobo a faltar, en esta nit tan especial, a una amiga. Amb ella vam encetar el programa i amb ella hem de finalitzar esta temporada. Hem de tacar temporada amb una amiga que canta, que balla. Ella és artista. Rosa Porta, endavant! Com estàs, Rosa? Quina alegria.
que xafes, perquè tu van començar aquesta aventura. Rosa Porta. Ara en comptes tot, com te va la vida i tot el que m'has de contar, que són moltes coses, però deixa'm que descansem, que és una nit d'emocions, d'energia, de molta por i de diversió la que ens queda, si vos quedeu amb nosaltres. Ens anem a publicitat, no és res, i tornem de seguida amb un gran final de festa. Fins ara. S'està-la, pues s'està-la. Anda, fas festa. Este es un temazo, Este es un temazo de tancar el pub, Les va quedar tota la vida. Anem al sofà. Com les verbenes que estàs allà en l'orquestra i tu t'has de ser ballant-ho, que xulo, això. A mi se fan curtes, les playlists. Que no ens agrada a nosaltres. Aneu al sofà, Que hem de parlar, i Rosa, vull que em contes com estàs. Com estàs? Com et va la vida? Bé? Jo estic molt bé. Una banda elegantíssima. Avui anem tots de negre. Sí, perquè és la nit d'ànimes. I el negre sempre és elegant. Sempre és molt elegant, És meravellós. Què et portes? Estic molt bé, jo en ganes de festa, i he dit, jo no puc perdre'm l'últim programa de la temporada, és que jo allí, per favor, la criatura també és meua. Que sí, que tu portes la festa dins. I a més és que soc gent meravellosa, això també s'ha de dir. I parlant de gent meravellosa, coses així meravelloses, perquè Pepa, tu en la teva secció de Tap Sapint mos mostres gent meravellosa, coses meravelloses. I, clar, jo estava pensant que a veure la festa que anem a veure en el següent vídeo, si Pepa creu que és meravellosa o no és tan meravellosa. Jo vos conté, és que... Sí. És el festival del formatge que es fa en un poble d'allà d'Anglaterra, està a uns 40 minutets d'Oxford més o menys, i és un formatge que el tiren així com de dalt baix per una colina, i això va rodant, i la gent va corregent darrere. Mira, anem a veure-ho perquè jo no m'explique massa allà. Ara ho veureu ara. Això és molt fort, el que estàs contant. Hey, going everyone, the Cheese Rolling Festival is back after a 2-year break. I'm excited to see everything going back to normal. Yeah, I consider this going back to normal. This is what Però que s'enredolant. Però vais enredolant. Són especialistes, no? No, com tu, com jo, com Ferran, com qui vulguis. A veure, que els llancen un formatge... Ai, però estic al·lucinant. Però espera, que el formatge pesa uns 4 quilos, vull dir-te. I hi ha una sola, el que primer arriba. Però mira, quins revolcons. O sigui, llancem de la part de dalt, llancem un formatge. Cau, i cau el formatge, i cauen tots també redolant, com estem veient per agarrar el formatge. Mira. Bon regal, que el formatge va car. Que agafa el formatge, està fet pols després d'arribar. Que gran i que valents. Mira, que sí. Per això n'és, Rosa. Allà en Anglaterra. En Anglaterra, per un poble. 40 minutets d'Oxford, vull dir-te. Escolta, les anem a... Esta festa l'hem d'importar, Home. A algun poble. Això ho hem de fer-ho. En un formatge, o tu què llançaries? Jo posaria xocolata. Ai, però no sé mentira, jo la primera. Veus, això motiva més. O una carabassa com esta, que estem en temporada de carabassa. També en tiraria, també. Molt bé. Rosa, que tu també t'agrada fartar, Home. Altra cosa no, però en este programa... És el que portes ahí. És que jo també estava mirant de reull i dic, s'ha dut el tàper, que intel·ligent. Ella està en tot. La nostàlgia. Fas festa, fam festa. Tu saps els quilòmetres que ha fet esta Carmanyola per tota la Comunitat Valenciana? No us podeu fer una idea del que jo he fartat així, dels dinarets que jo m'he pegat de tots els pobles. Gràcies, és que m'heu cuidat. Ai, per favor. Perquè, altra cosa no, nosaltres no hem anat rodant darrere d'un formatge, perquè no s'ha presentat l'ocasió, perquè tot pot arribar, però hem fartat molt. Però per una Carmanyola sí que rodaries. Jo, pel que una Carmanyola rodant. Pel que fas a falta, jo darrere. Jo em llanceu, el que fas a falta. Anem a fer un xicotet recopilatori de tot el que hem tastat al llarg d'estos dies, d'estos programes, de tots els pobles que hem recorregut. Vinga, fes-nos enveja. Kilos de costilla, longanisetes, llevadura, pebrera, el bogavante de la paella. Això és servici públic i lo de més són tonteries. Vaig a repartir horchata dins de l'autobús. Un gotet d'horchateta ben fresqueta, A veure, vos sabeu l'horchata? ¿Os agrada fartar bona cosa? Sí. La festa de l'arròs comença.
plancha, es la costrera que se llama, lo engancha a la grúa, luego se echa toda la leña que hay allí para que pegue una fogona, que es lo más importante para la foto. Has vist com està la costra? Està bona? Oh, claro! Però vostè sap per què estan punxant l'arròs? Pel socarraet. L'aulla que queda a baixa i es fa el socarraet per baix. Baix directe. Quants quilos d'arròs? 14. Algun secret que mos puga donar per a fer un bon alli pebre? L'all, l'oli, el pebre, la querella, les anguiles... Tenim fam ja, portem des de les 8 del matí fent cola. No hem almorzat ni res per la caldera, a veure com quedem. Teniu un ganivet? Sí. Us ajude. Crec que és la primera creïlla que pela en la meva vida. El millor truc per a fer una torra. Molt bona brasa i bon gènere. I disfrutar-ho. I després un gotet de vi. Pilar, necessita ajuda. Vostè sap per allí oli? A la vista està. Ui, salten tots, estan vius. No la rebentes. S'ha rebentat. No la faràs. No, que això són supersticions, Pilar. No la faràs. Sí. No la faràs. Sí. Ja que l'ha vist. No li toca fer. En el vídeo d'avui anem a ensenyar-vos com fem les coques del forat. Farina, que ja tenim en la sapa, sal, aigua i oli per repastar. I cada coca? €1. Los gazpachos es la mejor comida que hay en el mundo, es mi comida favorita, la verdad. Es calentita, pero en verano sienta bien, en invierno sienta mejor todavía. Serà més de gazpacho andalús. De los dos. Ara duguem les llandes al forn i en 1 hora i quart, hora i mitja, s'està ja preparat per a sopar. Pues està molt bo, Està molt bona. Però si encara no l'has tastat. Això m'agrada més que la paella, a mi. Això és meleta. Això és meravellós. Que buena està, eh? A veure, la pericana és així l'únic lloc que es fa caldosa. Perquè que és la costum d'ací. Hola, que bo! La millor que fan en tota la comunitat valenciana i part de l'estranger. Les millors calderes que n'hi ha són les de Vinalesa. Ole, ole! Visca i ara! La gazpacha. És que una altra cosa no, però farteres ens hem pegat un... S'agra fartar. A vosaltres més. Mira, Ferran, ja que estic, mira, vaig agarrar, mira, un trosset per Omaira. Molt bé. Un trosset per a Maria. Un trosset per a Molt bé, Amparo. mira, per a les redactores. Charlie, una per al realitzador també. Mira, que m'emporta este, ¿vale? Vinga, va. Emporta't esta, però vine a la festa final, per favor, val? Val, Així, faré el que puga, t'espere, per a pegar l'últim ball. Gràcies. Rosa Porta, pel carreró. Vinga. Mira pel carreró. Ahí està, ja se'n va. Se'n va carregar, A dir, jo aprofite. I torna a la plaça, m'enduc ahí tots els Sort que hem dolcets. picotejat una mica, Però ens ha deixat un poc de fogassa, no? Sí, De fogassa, la tenim ahí, un poc de fogassa de la Vall d'Albaida, fogassa de Tots Sants, i és la fogassa que vos pot fer guanyar un cap de setmana d'Ènia. Cap de setmana per a 2, 630 90 66 77, cap de setmana per a 2, no en població. I ara, en tornar de publicitat, vos telefonarem, Pepa i jo, i vos donarem una alegria. Algú de vosaltres, atenció, perquè se'n va cada setmana d'Ènia. Qui poguera, ho veurem. Res, d'això uns momentets, perquè s'anem a publicitat, Pepa. Rapidíssim, i tornem en el gran final de festa. Ara sí, fins ara. Estem a punt d'arribar a l'1 de novembre i a Tots Sants. Esta és la nit d'ànimes, estem en directe, són les 11:57 i estic al costat d'una ballina i d'una coreògrafa espectacular. Vaig a regalar-te una cançó. Vinga, Sí? No és de dansa, però també és per a ballar. Tot se balla, jo m'ho ballo tot. Vinga, la reina de la festa. No pot faltar. Vinga. Rafaela Carrà. M'encanta. Qué fantástica, fantástica esta festa. Qué fantástica, fantástica esta festa. Esta festa que te espera todo el mundo. Festa, qué fantástica, fantástica esta festa. Qué fantástica, fantástica esta festa. Esta festa que te espera todo el mundo. Vamos, así se llama el Rafaela. La banda Paz Festa. Es que Rafaela es que es indispensable. Es la reina de la Es la festa, reina, sí, es sí. la reina, La trobes a faltar a Rafael, jo em mogo jo. Molt. Són les persones que no coneixes però que les I vols. a més que jo recordo quan era menudeta que feia se fuerra, una frota que se ria. I sempre acaba imitant-la. Jo, perruca, ja ho sabeu. I te'n recordes quan telefonaven els espectadors dient hola, Rafaela. Hola, Rafaela. Això és el que anem a fer tu i jo ara mateix, telefonar a un espectador o espectadora i donar-li, esperem que sigui, per favor, Vinga. una alegria en este últim programa de la temporada
de Fas Festa 2023. Així que vinga, estem preparats? Sí. Vinga, 11:59. Vos telefonem ara mateix, a veure qui està a l'altre costat del telèfon. Una. Quina elegància, no? Tenim. Sí, estem ahí. Molt bé. Hola! No. Hola. Hola, ara sí. Bona nit. Bona nit. Bona nit. En qui parlem? En Dolores. Dolores. Hola, Dolores. On estàs, Dolores? En Quatretonda. En Quatretonda? Mira. Que bé, eh? Bones festes des de Quatretonda, eh? ¿Estàs disfressada, Dolores? No. No, ja no, ja està. Què portes, Dolores? Què portes? Descriu-te, què portes en estos moments? El pijama. Però com és el teu pijama? Potser tinga aranyes. D'esqueleto. Mira, mira. Mira, però ja està de la nit d'ànimes. És com Clàudia, que també anava en pijama, també. Molt bé, Dolores. Espero que tingues molta sort. T'ha agradat este últim programa de la temporada? Sí, molt. Es trobaràs a faltar, Dolores? Sí. Clar. Nosaltres també, amiga. Però les festes tornen molt pront, o sigui que no patisques molt. Dolores... Esperarem. Esperarem. Esperarem, però no esperes sentar, que passaran unes setmanes encara. Dolores, a veure si te donem un regal i una alegria. Un cada setmana d'Ènia, t'agradaria? Molt. I a mi també, però mira, Pepa i jo no podem. Mira, ja marxaríem junts. Així que estem així el braceo, per això que anem a passejar les dos. Jo vaig a portar això... Vinga, porta la fogassa i vaig a fer-te la pregunta. Vinga. Pepa porta en les mans un dolcet típic de Tots Sants. Es diu fogassa. Però de quin poble és, Dolores? D'Ontinyent. Ui, d'Ontinyent, diu ella. Però és Ontinyent? Jo no ho sé. Jo no ho tinc molt clar, Dolores. Tu has dit Ontinyent, però no està clar. Però no és? Vols canviar la resposta, Dolores? No. No? Em pareix molt bé. Em pareix molt bé. No la canvies, que no la canvies. Per què? Ara veurem, perquè anem a resoldre. Serà Ontinyent o no? Sí, és Ontinyent, Dolores! Que bé! Que se'n va d'ella, Dolores, enhorabona! Mira, Dolores, tu podries ser esta dona que està així darrere, que està obrint la cortina a la finestra i que està mirant aquestes vistes en este hotelazo de luxe en Dénia. Mira quin bon menjar, que té espai tot, Dolores. Però... Que bé! Mira quins massatges fan. Però espera, Dolores, tens pensat la persona amb la que aniràs? Amb qui aniràs? És important. En el meu home. Molt bé, el teu home. Molt bé, encantat estarà. El tens allà al costat o està dormint? Està al costat. Molt bé. Està al costat i pagat, i content, perquè se'n va de bares. Clar que sí. Clar, envieu-nos fotos, que nosaltres en Fas Festa ens n'anem de vacances, però el WhatsApp està operatiu si voleu enviar-nos fotos del cada setmana o el que tu vulguis, val, Dolores? Per a fer enveja. Vinga. Del teu pijama també m'agradaria veure una foto, Dolores. D'acord. Una beseta molt forta a Quatretonda i sobretot a tu, Dolores, que ho disfrutes. Gràcies per veure'ns, de veres, de cor. Gràcies. Enhorabona. Un bese, Dolores. Gràcies, amiga. Pepa, tu has passat bé, has estat a gust? Jo és que no marxaria, jo sé que és tard, ja has dit abans que estem en directe, que són les 12 ja. Hora d'anar-se'n a dormir, hora que vinguin les ànimes. Les ànimes. Però jo em quedaria. Tu sí que és una bona ànima, et veuré el dijous en Tap Tapping i en els teus espectacles que no pares de rodar, de ballar i de donar bona energia, com només tu saps, Pepa. I jo espero tornar a veure Fas Festa, perquè doneu festa Ahí està. cada dimarts. Dona'm una abraçada, amiga. Gràcies, Pepa Cases. Fas Festa, estem per Carreró, que està ahí tots. Sí. Òscar Ramos i tots, Maria Bradelo, estan ahí tots. Adéu. Bé, 12:03, en directe, arriba el final de festa, però el de veritat. I per això necessite a unes persones que han sigut l'ànima, el motor, que s'han pegat molts quilòmetres amb els meus companys càmeres i que s'han portat l'alegria així, a esta plaça que és vostra, la de Fas Festa. Per favor, Carles Navarro, Berta Baidez, Clàudia Argent, Rosa Porta, acompanyeu-me en aquest moment, gràcies. Que templats. Gràcies a ells, però sobretot gràcies a vosaltres que feu festa, perquè en aquest programa hem viscut, i vosaltres així ho heu volgut, que ho compartim al vostre costat, 200 festes, que es diu Pronte. I atenció, 167 localitats que ens han obert les portes de les seues cases i ens han tractat com si fossin de la família. I per això hem hagut de recórrer quasi 55.000 quilòmetres
per a plegar a tots els municipis i totes les festes. Rosa. I res, hem estat gràcies a la generositat de 783 associacions festeres que ens han obert les portes i ens han rebut res de casa. I com ho hem passat de bé i com estem de cansats, Clàudia? I vos hem fet companyia en més de 157 hores de festa i de televisió en directe. Això, tantes hores hem fet? Tantes, tantíssimes. S'han passat així. Jo crec que toca descansar, perquè van començar en falles i hem acabat ara. Deixeu-nos que agarrem un poc de forces, d'oxigen, que descansem. Gràcies de veres, vos ho he dit de cor, sou l'ànima. Gràcies a la banda Fas Festa, perquè amb vosaltres hem fet festa tots els dies. I gràcies, per favor, de tot cor, a este equip que ho ha donat tot, no, més per a fer-vos-ho passar bé cada setmana així en A Punt Media. Ha sigut un autèntic plaer, sobretot celebrar la vida, que és el que més ens agrada al vostre costat. Nosaltres esperem continuar fent-ho l'any que ve. Tanquem temporada, però ens quedem en el vostre cor i el nostre, que és vostre, com este Fas Festa i esta plaça. Gràcies per estar ahí de tot cor. Vinga, final de festa. Vaya tots, amics.